Hola, molt bona nit i benvinguts un any més a aquestes grans finals del campionat de xocs de la Federació de Falles de Gandia. Ja ho han vist, han tornat les falles. A Telesafor ho han pogut veure en les presentacions, en la gala de curtmetratges fallers, la crida, cavalcades i ara torna també les finals del campionat de xocs. Avui estem ací, ja podem veure, el Museu Faller ple de gom a gom per tal de retransmetre esta final, bueno, estes finals, perquè els oferirem en directe tant la final del truc absolut femení com la final del truc absolut masculí. Abans de tot, abans de començar, la Federació de Falles farà l'entrega de premis de totes les partides que han estat jugant-se durant esta setmana, perquè nosaltres els oferirem avui aquestes dues finals, però des del diumenge, que porten jugant-se partides del final del campionat, ací, al Museu Faller, a la Catedral del Truc, com li agrada dir al meu amic Rafa Gregori. Estem esperant a que comence l'acte. Ja dic, serà primer l'entrega de guardons de totes aquestes setmanes, els oferirem les dues partides i en acabar es donaran els premis d'aquestes dos finals que veuran ací en directe. Sembla que va començar ja l'acte, estan els membres de la Federació de Falles acabant de llestir-ho tot i en qualsevol moment anomenaran a les falleres majors de Gandia que podran veure que venen vestides de fallera. I això és que venen d'un acte en València que havien d'anar vestides de falleres i estaran avui ací també amb la indumentària típica valenciana. Sí, pensava que ja anaven a començar, sembla que estan acabant de provar els micros i en qualsevol moment donarà inici esta entrega de guardons del Premi de Campionat, del Campionat de Xocs de la Federació de Falles de Gandia. Recorden que es juguen diversos campionats, tant de BAC com de truc, el truc juvenil, que és el sènior mixt, i enguany també n'hi ha un nou campionat, que ha sigut el campionat de BAC juvenil mixt. Després parlarem amb algun protagonista que ens contarà un poc més d'aquestes coses. Escoltem els membres de la Federació de Falles. Bona nit. Benvinguts un any més a l'entrega de premis dels diferents campionats de xocs de les Falles de Gandia any 2022, patrocinats per Àngels Fonts i Àngels Òptics. Donem també la benvinguda a tots els espectadors que segueixen en directe per Telesafor. Per poder començar, preguem la presència a l'escenari de les falleres majors de Gandia, Clara Tortosa García i Cristina García Lechuga, que venen acompanyades pel president de la Federació de Falles, Telmo Gadea Boix, el regidor de les Falles, Nacho Arnau, i Pericia Narjonilla, representant d'Àngels Fonts i Àngels Òptics, i Arturo Torró, patrocinador del campionat de xocs. Ahí tenen les dos falleres majors de Gandia, acompanyades del president de la Federació de Falles, Telmo Gadea, i ve també el regidor delegat de l'Ajuntament de Gandia, Nacho Arnau, i em sembla que també estan responsables de l'empresa patrocinadora d'aquest campionat de xocs de la Federació de Falles. És Àngels Vision. Àngels Vision. Ara, quan suba, lo digo. Que han sigut els que han patrocinat aquest campionat de xocs. Com els comentàvem, ara les falleres majors faran l'entrega dels guardons de totes les partides que s'han jugat durant aquesta setmana i després, en acabar, els oferirem en directe primer la final del truc absolut femení i en acabar esta partida la final. Abans de començar en l'entrega de banderins, des de la delegació de festes volem agrair a tots els jugadors i totes les jugadores que a pesar de totes les complicacions i mesures per la Covid-19, havíem aconseguit que tot el campionat es desenvolupara de la millor forma possible. Demanem un fort aplaudiment per a tots. ¿Lo digo yo? Premis de campionat de BAC juvenil. Quart classificat, Falla Cris Rey. Els primers guardons, el d'este nou campionat de BAC juvenil mixt. És el quart classificat, ha sigut la falla de Cris Rey.
podem veure, són els jugadors d'este nou campionat que s'ha creat en Guaynou. És que n'hi ha molta gent. Des de la Federació de Falles intenta impulsar tot este campionat de xocs creant bar. Vale. La millor manera és esta, involucrant els xiquets a aquest nou campionat de bar juvenil mixt. La falla de Cris Rei, quart classificat. Aquestes partides es van jugar el diumenge passat. Així, al Museu Falles. Tercer classificat, Falla Parc Alqueria Nova. Falla Parc Alqueria Nova. El tercer classificat del truc del BAC juvenil mixt, que va guanyar la partida a la falla de Cris Rei, 3-0. Ja els dic, aquestes partides es van jugar el diumenge, este diumenge passat, 27 de febrer. Van enfrontar a la falla Parc Alqueria Nova amb la falla de Cris Rei, vencent la partida, guanyant la partida, la falla de l'Alqueria Nova, 3-0. Ahí tenim els seus jugadors i jugadores, perquè al tractar-se d'un campionat mixt, i que des de la federació també crea un moviment de no separar homes i dones, que fa que aquests xiquets, xiquetes, en aquest cas... Segon classificat i subcampeons, Falla Plaça Prado. Falla Plaça Prado. És subcampió del campionat de BAC juvenil mixt. Esta partida també es va jugar el diumenge passat, així al Museu Faller, que enfrontant la falla Escola Pia, que va ser la que va vèncer, ara després veurem com li entreguen el seu banderí. I esta és la falla Plaça Prado, subcampiona del campionat de BAC juvenil mixt. Tenen vostès les falleres majors, fan entrega del banderí a la falla Plaça Prado, subcampió del campionat de BAC. Primer classificat i campió, falla Escola Pia. I això són els que comentàvem, la falla guanyadora d'aquest primer campionat de BAC juvenil mixt, la falla Plaça Escola Pia, que es va imposar a la falla Plaça Prado per 3-1. Esta partida d'esta setmana boja, que és una setmana boja de finals del campionat de xocs, es va jugar també el diumenge, així al Museu Faller, entre la falla Plaça Escola Pia i la falla Plaça Prado. Així que, ahí tenen, Escola Pia va guanyar 3-1 i seran els primers campions. Truc juvenil mixt. Quart classificat, falla Cris Rei. Falla Barri de Cris Rei, quart classificat, canviem de campionat, ara estem veient el campionat de truc juvenil mixt, que s'ha jugat íntegrament així, a les sales del Museu Faller, i que va enfrontar a la falla Grau contra la falla de Cris Rei. I este quart classificat de la falla de Cris Rei. Igual que el BAC juvenil, es tracta d'un campionat mixt, per tal d'afavorir la participació de les falles. Aquest és el delegat de les falles, Nacho Arnau, de l'Ajuntament de Gandia, que fa entrega del banderí. Tercer classificat, falla Grau. Falla Grau, tercer classificat, que va guanyar la partida a Cris Rei, 3-0. I tercers classificats del campionat de truc juvenil mixt. Ara serà Clara Tortosa, la fallera major infantil, la que farà entrega del banderí, que els acredita com a tercers classificats del campionat de truc juvenil mixt, falla Grau. Es va imposar a la falla de Cris Rei per 3-0. En esta final que també van jugar el diumenge 27 de febrer, diumenge passat, així al Museu Faller. Ja els dic, és una setmana que si s'acosten per així al museu és un no parar. I damunt
a l'afegir estos dos, bueno, el campionat de truc juvenil mixt ja fa uns anys que es fa, el campionat de bac juvenil ha fet que la federació hagi d'ampliar un dia més la setmana de les grans finals. Segon classificat i subcampeós, Falla Plaça Exèrcit Espanyol Jardinet. Subcampions del campionat de truc juvenil mixt, Falla Plaça Exèrcit Espanyol Jardinet. Esta partida va ser, va enfrontar a la Falla Carrer Major i Passeig contra la Falla Jardinet, que en aquest cas va perdre, i són els subcampions del campionat de truc juvenil mixt. Ahí veiem els representants de la comissió amb els jugadors per tal de recollir el seu banderí. Primer classificat i campió, Falla Carrer Major i Passeig. Campions, els campions del truc juvenil mixt, la Falla Carrer Major i Passeig, que com dient va enfrontar a la Falla Jardinet i va guanyar la partida 3-1. Esta va ser l'última partida que es va jugar aquest diumenge, la del campionat de truc juvenil mixt, i en la que han resultat els campions, la Falla Carrer Major i Passeig. Ahí podem veure els jugadors d'esta comissió amb el seu banderí de campions del truc juvenil mixt. A continuació, començarem ja amb el BAC. Premis campionat de BAC femení. Quartes classificades, Falla Avinguda República Argentina. Falla República Argentina, ja ho hem sentit. Tercers classificats al campionat de BAC. En aquest cas, en els adults ja únicament el BAC juguen dones, és BAC femení. I en aquest cas es va enfrontar la Falla Avinguda República Argentina a la Falla Benipescar. Van perdre la seva partida i són les quartes classificades del campionat de BAC. Ahí està el delegat amb les falles, entregant a la comissió de la Falla República Argentina aquest banderí de quart classificat. Terceres classificades, Falla Benipescar. Falla Benipescar, terceres classificades, el campionat de BAC, com els contàvem, va enfrontar a la Falla Benipescar amb la Falla República Argentina i es va imposar la Falla de Benipescar per 3-1. Esta partida es va jugar el passat dimarts, també així, al Museu Faller, a la Catedral del Truc, on li agrada dir al meu amic Rafa Gregori. Falla Benipescar, terceres classificades del BAC. Tant la Falla Benipescar com la Falla República Argentina que han vist abans són dues falles que sempre solen estar així en este campionat de BAC i que solen estar sempre entre les finalistes. Són unes falles on la tradició del BAC és ben gran. Falla de Benipescar, terceres classificades del BAC. I a continuació es donaran els premis de les finalistes de BAC. Segones classificades i subcampiones, Falla Grau. Falla Grau, subcampiones de BAC femení d'este campionat de xocs que organitza la Federació de Falles de Gandia i que va enfrontar, en la seva partida la van jugar contra la Falla Alqueria Nova. En este cas va ser el dijous, perquè es deixen les partides que enfronten, que es juguen per a primer i segon lloc, les deixen sempre per al final, primer juguem per a tercer i quart. I en aquest cas, la partida de la Falla Grau contra la Falla Alqueria Nova es va disputar este dijous 3 de març al Museu Faller,
La Falla Grau va perdre la seva partida i són les subcampiones del campionat de BAC femení. Ben contentes que estan elles. Ahí les poden veure les seues jugadores i representants de la comissió que pugen a replegar el banderí que les acredita com a subcampiones del campionat de BAC femení. Primeres classificades i campiones, Falla Parc Alqueria Nova. Falla Parc Alqueria Nova, campiones del campionat de BAC, de les Falles de Gandia. Ahí, com els deia, era la Falla Parc Alqueria Nova, va guanyar la seva partida contra el Grau, imposant-se per un 3-1, aquesta partida que es va jugar el dijous, i que és una de les primeres finals que es van jugar. Després ja van seguir les de truc senyor mixt i les del truc absolut femení i truc absolut masculí, que les oferirem avui, així en directe, en Telesafor i a través de www.telesafor.com. Falla Parc Alqueria Nova, campiones del BAC femení. Premis, campionat de truc sènior mixt. Quart classificat, Falla Vila Nova. Comencem amb els banderins del campionat de truc juvenil, del truc sènior, sènior mixt, que en aquest cas són els jugadors que arriben fins a 30-31 anys. Esta és la Falla Vila Nova, que va jugar la seva partida este dimarts contra la Falla Màrtirs i la van perdre i són els quarts classificats del campionat de truc sènior mixt. La Falla Vilanova va perdre contra la Falla Màrtirs 3-2 i ahí tenen els seus jugadors i jugadores, perquè en aquest cas del truc sènior també és un campionat mixt on mesclen tant homes i dones. És únicament en l'absolut on ja es separa el femení del truc masculí. Falla Vilanova, quarts classificats. Tercer classificat, Falla Màrtirs. Falla Màrtirs, tercers classificats del campionat de truc sènior mixt. En la partida que, com comentava, va enfrontar a la Falla Màrtirs contra la Falla Vilanova, es van imposar per un 3-2. Va estar ajustadeta aquesta partida. Finalment, la Falla Màrtirs es va fer amb este tercer classificat, que en uns moments pujaran les seues reines, presidentes, presidenta, en aquest cas, és la presidenta de la Falla Màrtirs, és Blanca López Gavilà, la que pugen a replegar aquest guardó de tercers classificats. Segon classificat i subcampions, Falla Plaça Elíptica. Falla Plaça Elíptica. Ahí tenen subcampions del campionat de truc sènior mixt. S'enfrontaren en esta gran final que es jugà el dijous, ahir 3 de març. Així al Museu Faller jugaren la Falla Plaça Elíptica contra la Falla Parc Alqueria Nova. Perdent la seva partida, van perdre 3-2 i ahir tenen subcampions i subcampiones del campionat de truc sènior mixt, la Falla Plaça Elíptica. Primer classificat i campió, Falla Parc Alqueria Nova. Falla Parc Alqueria Nova, campions del truc sènior mixt.
Aquesta falla és una falla en gran tradició trucaora. Hem pogut veure així diversos anys el seu equip absolut en la final i guanyant-la molts anys també. La falla Parc Alqueria Nova va guanyar contra la falla Plaça Elíptica 3-2, proclamant-se campions i campiones, perquè el campionat de truc sènior és mixt també, campions del campionat. Puja de nou la falla Alqueria Nova, que ja en porta dos. Han pogut veure com pujaven també per el tercer classificat del BAC juvenil mixt. I ara continuarem ja amb el truc absolut femení. Mig campionat de truc absolut femení. Quartes classificades, falla Sagrada Família Corea. Falla Sagrada Família Corea. Quartes classificades del campionat de truc absolut femení. Van jugar aquest dimecres, així al Museu Faller, contra la falla Marquès de Campo Perú. Van perdre la partida, van començar molt fortes. La primera cama se'n van anar 13-14 pedres davant. Finalment, la falla Marquès de Campo Perú, remant i apretant, van aconseguir volcar-los la cama. I finalment s'enduguen també la partida. Així que la falla Sagrada Família Corea, quartes classificades del campionat de truc absolut femení. Terceres classificades, falla Marquès de Campo i Perú. Terceres classificades del campionat de truc absolut femení, la falla Marquès de Campo Perú. En la partida que van jugar el dimecres contra la falla Sagrada Família Corea, van guanyar 3-1. Guanyaren la partida en la falla de Marquès de Campo i així es proclamen terceres classificades d'este campionat de truc absolut femení. Campionat de truc absolut masculí. Quarts classificats, falla Sant Nicolau Mosquit. Bueno, podem veure que han passat ja el campionat de truc absolut masculí, perquè la final del campionat de truc femení es jugarà en acabar aquesta entrega de guardons i la podran veure així en directe a través de les càmeres de Telesafor. I estos són els quarts classificats del campionat de truc absolut masculí, la falla de Sant Nicolau Mosquit. És la partida que ens va enfrontar contra la falla Plaça Escola Pia, que també es va jugar aquest dimecres. I va perdre la falla Sant Nicolau Mosquit 3-2. Ara després podrem veure com puja la falla Plaça Escola Pia a recollir el seu banderí de tercers classificats. Estos són la falla Sant Nicolau Mosquit, quarts classificats del truc absolut masculí. I ara igual, en aquest banderí s'acaba aquesta entrega de guardons, perquè ara a continuació es jugaran les partides. Primer, la del campionat de truc absolut femení, i després, en acabar la partida del femení, la partida del campionat de truc absolut masculí. I una vegada acaben aquestes dues partides, es farà entrega dels banderins, tant de campió com subcampió, d'aquest campionat de truc, de truc femení i truc masculí, que també els oferirem així en directe a través de Telesafor. Tercer classificat, falla Escola Pia. Com es dia, falla Plaça Escola Pia, tercers classificats del truc absolut masculí. Va jugar la partida contra la falla Sant Nicolau Mosquit el dimecres passat i la guanyaren 3-2. Una partida molt renyida on els dos equips van demostrar que són també són dos equips clàssics en aquestes finals del campionat de truc absolut masculí. Falla Plaça Escola Pia, tercers classificats.
Abans de finalitzar, el nostre president, Telmo Gadea Boix, ens dirigirà unes paraules. Hola, bona nit a tots i totes. Seré molt breu. Enhorabona als guanyadors i guanyadores. Sols vull donar-vos un missatge d'esperança a tots. Moltes gràcies. Estem en falles normals, en falles de les que estaven tots desitjats per tindre. Lo pitjor ja ha passat. Ara sols tenim que mirar al futur i a passar-ho bé. Vull que agrair-li especialment a Arturo Torró i a la seva empresa, a Àngels Òptics i Àngels Fons, que en un moment d'incertesa, com és el que tenim ara, han decidit tirar-se endavant i patrocinar les falles de Gandia. Quan les empreses estaven passant el pitjor moment de la seva història, han decidit que estaven ahí al costat de les falles. Vos demane un fort aplaudiment per a la seva empresa. I sols per acabar, vull fer-vos una a tots i a totes una reflexió. Mentre els vostres xiquets menuts, els nostres joves, els meus fills estan per ahí, estaven jugant en les seues baralles de cartes als jocs tradicionals valencians, que són els nostres, n'hi ha uns xiquets que no poden jugar a res. Són els xiquets i les xiquetes d'Ucraïna que avui estan patint una guerra que mentre nosaltres tenim la sort de viure en un país meravellós, en una ciutat com Gandia, n'hi ha gent que està passant molt mal. Per favor, recordem-nos d'ells, pensem sempre en que n'hi ha gent que està passant millor que nosaltres i valorem la immensa sort que tenim de viure en una ciutat com aquesta i tindre les falles com a referent espiritual de la nostra festa. A continuació, es jugaran les partides de les finals de truc absolut femení entre les falles de Serpis i Escola Pia i truc absolut masculí Benirredrà Roig de Corella, que també podran seguir en directe per Telesafor. I en acabar, s'otorgaran els banderins correspondents. Esperem que gaudin d'aquesta nit de truc i molt bona nit. Tant la delegada de xocs de la Federació de Falles, Estela Castellà, com el president de la Federació de Falles, Telmo Gadea, que ha tingut un detall recordant-se dels nostres companys ucranians que estan patint aquesta cruel guerra. Nosaltres ara els deixem amb dos anuncis, seran dos spots ben curtets, i de seguida tornem, portem més convidats i els oferirem en directe la final del truc absolut femení, que enfrontarà la falla Serpis amb la falla Plaça Escola Pia. En uns moments es veiem. Així estem de nou des del Museu Faller de Gandia per tal d'oferir-vos aquesta gran final del truc absolut femení i per tal d'ajudar-me en aquesta tasca vos presentaré a dos trucadores però d'alto copete. Ens acompanyen així per tal de retransmitir aquesta gran final de la falla Mercat. Maite Migueles, molt bona nit. Molt bona nit. I de la falla Beniopo, la trucadora, fallera de peus a cap, Lourdes Femenia. Hola, bona nit. Molt bona nit a les dos. Bueno, ahí tenim ja les jugadores. Estes són les de la falla Serpis. Comenteu-me un poc. Escoles Pies. Ah, Escoles Pies, perdó. Escoles Pies. Comenteu-me un poc, que vosaltres les coneixereu prou, no? Pues sí, bueno, en primer lloc vaig a saludar a la meva filla Marta, que està veient-me des de la televisió. Marta, bona nit. Bueno, saludasta. Saludasta, sí, perquè si no m'ho ha dit. Mamà, saluda'm. Bueno, entra l'Escola Pia, que és la que entra primer lloc, les trucadores que juguen avui és Mònica, Esther i Marribes, són molt bones trucadores.
L'equip que compon la falla d'Escolapia és Mònica Segura. Tenim Vanessa, el plaer de comptar amb les falleres majors de Gandia, Clara Tortosa García i Cristina García Lechuga, que venen acompanyades per el president de la Federació de Falles, Telmo Gadea, i el regidor delegat a les falles, Nacho Arnau. I l'equip és compost per aquestes tres jugadores i per Anna Sabater i Eva Ormeño, que són veteranes, veteranes. I ahí tenim les falleres majors de Gandia, acompanyades del president de la federació, Telmo Gadea, i del delegat amb les falles, Nacho Arnau, que han estat esta setmana totes les partides. Han vingut a totes les partides. S'han passat una setmaneta, pobres, que hauran muntat la tenda de campanya, si en el Museu Faller. Molt bé, està això. I venen vestides de falleres perquè han estat en una entrevista en Apunt, que havien d'anar vestides de falleres a les 7:30. I han arribat així a les 8:30. O sigui, hauran vingut en l'AVE volant per poder estar en aquestes grans ara finals. Ara les jugadores intercanviaran uns detallets. Ara les jugadores ja prendran... Bueno, ara primer comenteu, perquè sí, normalment es fa un canvi de detalls, sí, no? Sí, ara es fan un detallet de les dos equips. Estan intercanviant els detalls. Exacte, un record, no? D'aquesta partida. Sí, el record de la partida. Això sempre, tots els anys es fa... els dos equips ens intercanvien, bueno, s'intercanvien els regalets, com a record també d'aquesta nit. I bé, avui es presenta una partida prou interessant. Jo veig que són dos falleres, són dos equips molt bons. La veritat que avui estic segura que ens faran gaudir d'una bona trucar. Així és. A veure com es presenta l'assunt. No sé en quin punt estaran de nervioses. Suposo que estaran els dos equips. Home, bueno, vosaltres heu estat ahí. Sí. Sabeu sí, lo que és això. Sí, exacte. Jo crec que, perquè jo també he jugat alguna partida ahí, el simple fet d'estar en eixe saló ja imposa. Sí. Sí. Bueno, jo, la meva experiència és que són els primers minuts. Una vegada t'assentes i el poses a jugar... ja a la segona ja se passa tot. Torrides sí. I jugues... Però en aquests casos que el museu és un saló molt gran, amb unes grades que s'omplin de gent per tal de veure les partides, a mi m'imposa molt. Sí, molt. No, és que els nervis els tens durant tota la partida, encara que jugues 20 anys, 40 anys al truc, sempre que arribem a una final, els nervis estan assegurats. De fet, mira, perdona que t'he dit. No, tranquil·la. De fet, estic veient que no juga Anna Sabater, per Serpis, del Serpis, sí. Perquè diu que els nervis poden en ella. I jo això no ho entenc jo. I que no pot jugar. I que no vol jugar. Que li superen. No, li superen. Una dona que ha sigut presidenta de la seva comissió d'abans, ha estat en la junta local, que té més tables que ninguna. Està rodaeta, sí, sí. Està rodaeta, que me diga que no vol jugar perquè li posa nerviosa. La televisió i que estiguen tots mirant, això és... És que ja el dic, jo, les vegades que he estat ahí jugant, imposa molt. Imposa, sí. Ara encara estàs ahí xerrant, un poc més distès, però en el moment que s'apaguen les llums, es queda el foco en la taula. Sí, sí. El públic, és molt emocionant. Sí, però ja veuràs com més d'una les manetes li tremolen. Sí. Si no, segur. Ja veuràs. Això segur. Perquè jo ho he vist, moltes finals que han vist, comencen les manetes a tremolar i dius, ostres, per què es posen nervioses? Però és que n'hi ha que viure, això n'hi ha que viure. Hem vist també que estan en taula per part de la Federació de Falles i estaran de xurats de taula, de xurats, de xutxe, de... Sí, estarà Estela Castelló. Castellà, perdó, Estela Castellà de la falla Beniopo, ahí la tenim. I està també Isa Martínez de la falla Roig de Corella. Dos bones trucaores també. Boníssimes trucaores. També han estat en eixa taula sentades trucant. Sí. Molt bé està. Mira, enguany ha sigut també, jo vaig a dir una cosa, jo sempre penso que tots volem jugar al truc per arribar a una final, però reconec que la falla Escolapia enguany ha fet un campionat que s'ha superat, Sí. De veres, és que ha estat sempre defendent el primer lloc, crec que no ha perdut només que, dos partides crec que han perdut sí. I de veres, que es mereixen estar ahí en aquesta final. Jo no sé qui guanyarà, tots es mereixen guanyar, però reconec que l'Escolapia ha fet un campionat insuperable i es mereixen estar ahí. Han vist com els saben cartes i li toca fer a la falla Escolapia, serà mà la falla Serpis. Bueno, la primera mà,
La primera mano. Poreta. Sí. Así lo normal es tres pedretes y tres pedretes, ¿no? Bebé, bebé, bebé. Be. Bueno. Así lo normal, así no es lo normal, así es. Ya está Inma ahí, toda seria. Mónica y Mónica. ¿Y qué tal? Porque estén veguen les a los jugadores que van en la mascareta, claro. Durante todo el campeonato se han jugado las partidas en mascareta. La mascareta. ¿Qué tal esa experiencia? Diferent. Bueno, per a mi un poc engorro, però bueno, és lo que tocava. Sí. Jo crec que enguany ha sigut un campionat un poquet estrany. Sí. Mira, imagina't, jugar en la mascareta. Estem acostumats a fer les senyes. Truca Escolapia, vol Serpis, guanya Serpis. Ha trucat la falla d'Escolapia, ha volgut Serpis i ha guanyat. Dos pedres per a la falla Serpis i una per a la falla Escolapia. Perdona, Maite, que s'ha tallat. No, sí, la Serpis no vol Escolapia. Les manilles, que saps que ho fem en els llavis, tindre la mascareta, pues això mos ha fet ahí... I igual les xiques que porten les ulleres. Ah. Això és un altre problema. Clar, perquè s'empanyen. Una per a cada una. Nosaltres segona... mos riem prou perquè... En vida, Serpis. Jugàvem... Vol Escolapia. I repartíem. Quan li s'empanyaven les ulleres, diem, va, aprofiteu ara, fem-nos les senyes. S'han fet ahí una pedreta a cada falla i ara ens han enviat... Serpis, no, ha vingut Escolapia, ha trucat. No, perdó, ha vingut el lligat. Dos pedres per a Serpis, una per a Escolapia. Que guanya el lligat Serpis i una pedra per a la falla Escolapia. Intentant tirar les cartes que se vean, ¿vale? En el tablerito. Les germans Ribes és que estan molt compenetrades. Porten molts anys jugant al truc i ja saben de què va. Mira, vaig a dir-te una altra frase de Rafa, també, que sé que t'agraen. El meu amic Rafa. Jugar molt fa molt. Sí, sí. Que Rafa, que el tindrem després, acompanyant-me així en, esta, en la retransmissió de la partida del truc absolut femení, masculí. Perdó. Molt bé, molt bé. Veiem que en el Serpis són dos jovenetes. N'hi ha una xicona que estava jugant també en el truc juvenil. O sea, que té 18 anyets i ja està ahí. En vida la falla Serpis, no ha volgut Escolapia, 32 per envidar, no? Sí, sí. Una pedra a cada equip. En vida l'Escolapia, no ha volgut Serpis. I sembla del truc també Serpis, dos pedretes per Escolapia. Lorena és una xica que li agrada molt els lligats. Sí. En este cas no ho puc voldre perquè no tenia, no tenia lligat. Se n'ha anat també del truc, dos pedretes per a la falla. És molt atrevida. Escolapia, perdó. És molt atrevida. Bueno, al Torillo sempre pues, anem un poquet a espaiet. Sempre. I, si no... I més en esta taula. Sí, sí. No sé, igual en el casal que jugar ahí. Però ja veuràs quan comencem a calfar motors... Ahí tenim, podem veure les pedres, que són 6 pedres roïns la falla Serpis, per 8 pedres roïns la falla Escolapia. Pronte, encara. Sí, sí, encara és pronte. Encara que el Torillo és molt determinant a l'hora d'entrar a bones i fer pedres. És que tot el que facis en el Torillo, sí. Això és molt important a l'hora també de... Jo sempre he dit que les partides es guanyen al Torillo. Sí, sí. Tu ho pots fer, però val la pena que no el facin. Exacte. Han vist que s'ha fet una pedra a cada falla. Una per a cada una. I ara en esta mà també una pedra per a cada falla. En vida Serpis, bon Escolapia. Toco, ja s'han jugat un lligat. Truca Serpis, bon Escolapia també. Volen tot. Guanya Serpis de truc. I el lligat per a l'Escolapia, dos pedres per a cada equip. Així són 10 pedres roïn Serpis. Per 12 pedres, roïns, Escolapia. 12 roïns, Escolapia. Important ara per a la falla Serpis que Escolapia no hagi entrat a bones. Ara tot el que facin... Sí, he de dir-te, ara el típic és tot el que feu... Ara és quan n'hi ha que... Sí. Que mirar a vore, és que pots fer. Sí, ara tens que mirar pedreta, pedreta. Ara la... És que canvia molt. Clar. Canvia molt d'entrar en una pedra a entrar en quatre. Exacte. Mm. Fa la falla Serpis i serà mal la falla Escolapia.
Ha enviat l'escolapia, no ha volgut servis, no. I entra d'espàs a l'escolapia. Collins. Truca servis de l'escolapia. Una pedreta per a cada equip. Una per a cada un. Ja en té una bona, l'escolapia. I ha, ja ha entrat d'as d'espasa, eh? Que, sí. Que no, no li ha fet por. Ahir o tenia molt o no tenia res. No tenia res, clar. Una pedreta més per a cada una. No riesguen, no riesguen. No, no. És que pedre ara, que ja, te'n facin no, tres pedres, que al final és dir bé un lligat i voler un truc, o voler un lligat i dir bé el truc, són moltes pedres. El fa ja anar a remant. Però compten una per a cada una. Una per a cada una, també. Entren els dos equips, tres pedres per a la falla Escolapia, una pedra per a la falla Serpis. Ara ja anem a bones... A les carasses. A veure les carasses, perquè això... Perquè la mascarilla... En la mascareta ha sigut... Buah. Sí, des de la federació van canviar, al principi del campionat, sí. Es van canviar algunes senyes per a poder jugar en mascarilla, no? Les manilles uh-huh. ja no, clar, tens la boca tapada, tens que mirar-te l'ombro... Uh-huh. El dret és la manilla d'espasa i l'esquerra la manilla d'or. Uh-huh. És que jo, com he fet un campionat... Però saps què passa? Que les que juguem les manilles... És un, sí, perquè les que juguem el truc en la boca fem moltes vegades sí. Coses. Clar, jo... Mira, Serpis, mira. Mare de Déu. Van carregadetes. No, que bonico això, que bonico. A mi el que em sap mal a vegades és en eixes cartes després te'n pintes una. Una. Perquè si tu t'estan en l'altre no té res. Veus, ella li ha fet les senyes a la companyera que va a... Uh-huh. Jo ahir ja no faig les senyes. No, jo faig cego. Jo li dic que estic més cega i seu a mi. Ha entrat d'espàs a la falla Serpis. No em miden. I em miden l'escolapia. Ha dit bé el Serpis. Ja està, jo crec. Apreta de tres Serpis, perquè l'altre que li queda és el bastó. Que clar. No pot fer una altra cosa. Caram. Si és que tenien... Veus? Una pedra. Tanta ja, carta sí, per fer-te una. Sí. És que al final... Val més la pena que estigui un poc repartidet per fer xoc. Exacte. Que jo n'hi les cartes haver anat a peu. El 3. Sí. Pues el 3, sí. Sí. El 3, sí, que facin la primera elles. Que les facin elles, que es confien un poquet i després te les des de cara per tu. Exacte. És que tenia un 3, és de veres, tenia les... Sí, però de tota manera ho dius ara, però una vegada estàs sent ahir, tu és també impressionant, sí. La primera cama... No però saps... peres dos, és impossible. Sí. No saps com, perquè a lo millor veres així de 3, però no ho ja. Penses i... Perquè tampoc sabem les que tenia el peu, que igual el peu tenia 3 tresos. Ja, i... Què fas? Ara fa la falla Serpis, és mà, la falla Escolapia. A les carasses. Mira, veus? Bueno, ara han vist el lligat. Ara, la xiqueta... Antes truc, ara sí, lligat. El lligat el tenia Escolapia, no? No, Serpis. Ah, Serpis. La mateixa, no, Serpis. La mateixa que m'ha de antes. La que tenia... Queda amb un espeu. Com és normal. S'ho pensa, Escolapia, eh? I al final no vol. Fa la primera, la falla Escolapia amb el basto. Mira. Ahí està el 31. Va la segona de Serpis amb el 3. L'espasa no estarà lluny, eh? No. Truca Serpis. Ahí està. Ahí la tenim. Val Escolapia. Ah, pues no. Mira. Retruca Escolapia, clar. Ostres, clar. Mateixes... Sí, és que són, estaven les mateixes cartes, però això està dient que el... Caram. Que no estaria molt lluny l'espasa. I segurament, Lorena, que de això sap prou, que és perro viejo en això, sí. Igual ha trucat perquè les altres pensaven que estava l'espasa també en taula, clar. Ahí veuen, tres pedres bones de la falla Serpis per sis pedres bones de la falla Plaça Escolapia. Que serà qui fa i serà mà Serpis. Es veuen prou tranquil·les, eh? No... Esther s'alça per a donar i tot. També ahir portaran els nervis per dins. Sí.
La Falla Escola Pia sempre ha tingut bon equip de truc. Jo me'n recordo quan van començar a jugar al truc de ja fa molts anys, que jugaven Pilar, Reme, Porfi, que eren bones trucadores. Després les germanes Ribes també, que han tingut sempre un bon equip de truc, eh? Sempre han sigut bons, sí, sí, bones trucadores. Sí, sí. A mirar. A mirar servis. Ajá. Y entra de manilla. Deixen rodar tots els peus. Apreta d'un bobet. Ara trucaran. No. Sí? Ara truca servis. Sí, era... No crec que li quede molt més a ninguna de les dues, eh? Jo crec que aquestes dues guanyen. Eh? A què volen? Ai, pues no. I no volen. Així que es pinta dos pedres la Falla Serpis, que fan cinc pedres bones Serpis per sis la Falla Escola Pia. Guany també pel el campionat, pel tema del Covid, ha deixat de jugar-se com es jugava abans, que jugaven totes les partides del mateix campionat en un mateix casal. Enguany s'ha jugat partida per partida, no? Com es feia antigament. Com antigament. Sí. Anaves a un casal i sols es jugava una partida. Una en cada casal, sí. Jo sí que he trobat a faltar un poquet en l'ambientillo eixe, sí, que es creava... Sí, clar, sí. Del... Mira. Era Serpis? No, es crec que és Escola Pia. Sí? Palto de saber. Xuc en peu. I entra el bastó. L'Escola Pia. Ha envidat Serpis. I s'ho pensen altra volta, eh? Mm. Són prou de pensar-se-ho. Pues qui s'ho prensa, sí. No vol. Bé, Escola Pia. No, però no, no, en elles no pots confiar. Sí. Ha entrat un... Xafa... Ah, no, és el 3, són els dos tresos d'Escola Pia. Sí. Pues jo se, se m'ha Serpis tenint la primera del basto. No, no, s'ha apuntat el 3. Escola Pia. Ah, el basto era d'Escola Pia, sí. Sí, sí. Sí, elles ho pensen molt, però... Però... jo no l'agarrava mai. Jo no sabia per on eixia. Per on eixirien. Sí, sí, és de veres, perquè me donaven de cal i d'arena. Jo, ahir, sobretot, jo dia, no pot ser que estigues envidant-me altra volta. Sí, no pot ser que estigues trucant-me a la carta. I eren coses que... Però mira, són atrevides, també. Ahí està fent la Falla Plaça Escola Pia, serà amb la Falla Serpis. Un bobet, Lorena, no? Sí, un tres paregut. Pareixia. Sí. De moment, mira, entra un tres Escola Pia. Han envidat? No. No, encara no. Encara no. Ara envidat, Escola Pia. Si no envida una, envida l'altra. L'enxafà. Va aixafar la primera de tres. A la que més pese. Entra un 2 Escola Pia. Truca Escola Pia. Perdó, ha entrat el 2 Serpis i truca el 2 Escola Pia. No vol Serpis. No vol Serpis. Dos pedres, que es pinta. Pues ja està ahí la cama quasi, no? Està anant prou ràpid, no? Bé, sí. 9 pedres bones la Falla Plaça Escola Pia per 6 pedres bones la Falla Serpis. Ai, l'afició, eh? Mònica, estàs sèria, sèria. Sí, sí. Encara no l'han sentit a xillar. I ara respon l'altra afició. Que Mònica, bueno, ella és de l'Escola Pia, però la seva família tota la vida del Raval. Som tio Jacinto Sánchez, que mira que per cert, avui crec que és el seu aniversari. Mira. Dic, a veure si li regala el premi de campiona. De moment el felicitem. Però ja ve de família fallera, fallera i trucaors.
su abuelo era trucador, son tío, Jacinto, bueno, todos. Ha fet la falla Serpis, és la falla Escola Pia. Els peus demanen peu. Més peu. Es pensen si en vida, no en vida. I en vida Serpis. No en vida és tu, doncs en vida jo. Va, la primera de tres d'Escola Pia. Han volgut el lligat, no? No m'ha donat, no ho ha sentit. Ara veurem les pedres. Posa una per cada un. No, no han volgut. No han volgut el lligat, tampoc ha volgut el truc. Una pedreta per a cada equip. Són 7 pedres bones la falla Serpis per 10 pedres bones Escola Pia. Per 7 de Serpis. Per amor de Déu. 10 pedres. Estan a la porteta. Sí. Ara n'hi ha que tindre molt de coneixement. Sí. Molt de temple, que no se te'n vaig al cap i facis una porrà. Sí, sí. Ara no porta res. Doncs ha fet la falla Escola Pia i ara és mà la falla Serpis. A veure si agarrem alguna senyeta, que jo de moment no n'ha vist cap. No, és que, clar, a l'enfocar així no ho podem... El de Basto. Entra de Basto. Entra de Basto Serpis. Estan pensant si Escola Pia s'ha envidat o no? Home, qui té 10 i no envida? Exacte. Jo ja m'haver envidat. Jo també. Jo és que som molt envidaret. M'haver envidat. Bueno, són 7 pedres. Guanyant el lligat són 9, encara no t'agarren. No, clar. Envida Escola Pia. I finalment envida, clar. 10 pedres. Ah, doncs estan... Vol Serpis. I vol. Ha volgut Serpis. Fa la primera. Serpis en l'as de bastos. Apreta un poquet d'esbobo Serpis. Juga un 2 Escola Pia de segon. Mata de 2 Escola Pia. Truca Escola Pia. I truca Escola Pia. Per què pedra el lligat? Això no ho sé. Ve Serpis. No vol. I els lligats... Guanya el lligat Serpis. Guanya Serpis, 3 pedres es posen iguals. Una pedra per a Escola Pia, 2 per a Serpis. Però està molt bé. Ah, no, perdó, perdó. Ha trucat Escola Pia, no ha volgut Serpis. És una pedra per a Escola Pia, 2 del lligat per a Serpis. Són 11 pedres bones Escola Pia per 9 pedres bones Serpis. Ara és el típic, dona'm lligat, dona'm lligat. A ser possible un 33. Demà. Per estar ben tranquil·la, no? Està fent la falla Serpis i serà mà la falla Escola Pia. Ara mirar ratlletes. Uf, uf. Eixes han sigut les meves cartes de tot el campionat. Entra Escola Pia i traspassa. Envida i truca Serpis. Ui. Ha trucat Serpis? Sí, i envidat. I envidat. Envidat perquè tindrà lligat. I és precís voler. El lligat és precís, clar. Però el truc, ojo, que li se pot anar la cama a Escola Pia. Exacte. I un B&B posaria 11 per 11. Que jo igual me la xuga el lligat ara. Per això que... Si no tens truc... Sí. O una peça sol és que no tens molt clar... Ho ha fet Lorena, no? Sí. Sí. Ell. Lorena és que és així d'atrevida. Molt bé. I que Lorena ja té... Espera, que jo... Té alguna final que ha trajugat, també. Veig en la cara d'Imma, estic ahí jo que el vol, eh? Se ho estan pensant molt. No, no, sí, sí. Se ho estan pensant molt. I el vol, eh? I si no el vol, doncs... Però clar, ara per voler el lligat... Bueno, el lligat l'has de voler igual perquè és una pedra. És el truc ahí. El truc és el que el xuga és la cama.
A que volen. Vol el truc. I volen. Veus la fia i el lligat. Sí, ho volen tot. El lligat és precís voler i volen el truc també. Fa la primera en les despasses, escola Pia. A veure què entren ara. A veure què tira. Escola Pia apretarà. Ahí està, un 3. Escola Pia. Ja i ja no mata serpis. Cama per a la falla, escola Pia. Escola Pia. Molt bé, està molt ben fet. Bueno, primera cama, ara ja canvia la cosa. Sí. Ja canvia la cosa, ara, ja t'has llevat els nervis. Les altres van a veure si remunten. Però això no té res a veure, tampoc mai... És que, clar, al ser un xoc de cartes, les cartes tenen molt que veure així. I les cartes són molt capritxoses, vosaltres ho sabeu. Sí, mare. Moltes vegades ja pots saber jugar molt. Que... Sí. 2-0 guanyant i s'ha perdut per 3-2. Que si les cartes no valen... Fins al final no podem dir res. Però està molt ben jugat per part de Lorena, perquè ho ha fet molt bé. Sí, sí, no li quedava una altra opció. Està molt bé. Claro. I Escola Pia, pues, bueno, en aquestes cartes pues, es pot permetre de voler el truc, clar. Comença la segona cama. S'està fent la falla plaça Escola Pia. Serà mà la falla Serpis. Ja han canviat les cares. Sí. Ja han canviat les cares. Ara ja és el punt de que ja estàs més tranquil·la. Ja... Comencem la segona cama. Ara les xiquetes estan jugant prou bé. Eh? Sí. Comentàvem que la Serpis n'hi ha la han jugat alguna final de, o semifinal de juvenil. No, sí, sí, sí. Ha envidat Escola Pia, no ha vingut Serpis. Truca Escola Pia. Truca també Escola Pia. No vol Serpis, dos pedres vol per Escola Pia. Envida Serpis, ve Escola Pia. Envida Serpis, no vol l'Escola Pia i entra de tres Serpis. Truca Escola Pia, se'n va Serpis. Una per a cada una. Una pedreta per a cada equip. Envida Serpis, ve Escola Pia. Envida Serpis, no ha volgut Escola Pia. Mata de tres i apreta de tres la segona. Una per a cada una. Una pedra més per a cada equip. Són quatre pedres roïns, la falla Escola Pia, per dos pedres roïns, la falla Serpis. Primera mà d'esta segona cama. Farà ara la falla Serpis i serà mà Escola Pia. Ja estan ahí més concentrades. Envida Serpis. Envida la falla Serpis i no vol l'Escola Pia. No vol l'Escola Pia. Mata i apreta de dos. Escola Pia no vol Serpis. Una ha trucat Escola Pia i no ha volgut Serpis. Una pedra per a cada equip. Ara Escola Pia anirà més tranquil·leta. Envida Escola Pia, torne Serpis. Bueno, no ho sé. Pues mira, ha envidat Escola Pia i li ha fet el torne Serpis. Però és que estem parlant de Mònica. I Mònica... Silenci, per favor. Ve Escola Pia. No vol l'Escola Pia el torne. Truca Serpis. Truca Serpis, vol. Clar, si t'ha fet el torne i el xul 5 despassa... No, li queda un altre. Sí, 4. Sí, però... 4, molt raro. Si lligues un poquet... Sí. L'aixina i tot ha buigut, Escola Pia. I li n'ha fet 4. Sí. Que això fa mal. Molt de mal. Envidat Escola Pia, ha volgut Serpis. Ahí sentim... A Estela, canviada a l'Escola Pia. Tres pedres per a Serpis. Ui, ui, mare. Ui, mare. Que són 10 pedres roïns de la falla Serpis per 5 pedres roïns de l'Escola Pia. No parlàvem del torillo? Sí. Ara se'n van en 5 davant. Sí. En esta mà t'entrena bones sí. I ja vas... A tirar falta. Al retrotero darrere sempre. A remar. És que fa molt de mal, eh? Quan el fan tant de tanta pedra i en el tobillo. Fa molt de mal i que després ja estàs pensant en
tinc que remuntar, tinc sí, que remuntar, sí, tinc que remuntar. Poses nerviosa, ja estàs sí. Va, arriesgues, arriesgues i després... Truca a Escola Pia, ve Serpis. Dos per Escola Pia. Dos pedres per Escola Pia. En vida Serpis. Ve Escola Pia. En vida Serpis i no ha volgut Escola Pia. Mata la primera d'Esbobo. Torna de 5. Truca a Escola Pia, ve Serpis. Li truca a Escola Pia al 4. I com és normal no vol la falla Serpis. Ara, estan prou tranquil·letes, eh? Sí. En vida Escola Pia, ve Serpis. En vida Escola Pia no ha volgut Serpis. Truca a Escola Pia. Truca al 2. Vol Serpis i guanya l'Escola Pia en la mania d'espaces. Pues ara es posa més o menys... 3 sí, pedres per Escola Pia. Perquè ara se'n pinta 3 i 2, 5 i una 6 Escola Pia. Entren a bones, crec, no? No, no arriba. No, no arriba, no arriba. No. Mira, iguals. Ja, sí. 11 pedres roïns, els dos equips. 11 roïns, Escola Pia, però 11 roïns... Estan de patir i ara ja estan igual. Sí, sí, sí. També perquè s'ha donat aixina, però sí. Ara... Me'n pintes tu 3 de 3B que el diuen. No, perquè tenen cartes. I ne fa 4 l'altre i se te'n clava llambones i el claves en un problema. Ara aniran, ara en esta roda aniran més. És que mai saps, a veure, a que sí, Lourdes? Jo moltes vegades pense, vols forçar un poquet el xoc i després dius, jo per què dic res? Perquè clar. A millor pies, al contrari, en cartes. Ah, això passa i el sempre. Fan una cabassa de pedres. I quan les vols apretar, et sí, arren... I llances sí, sí, sí. Jo pa que parli. També és el que parlàvem, és són també les sensacions que tens a l'hora de sentar-te a la partida. Però també és emocionant. De conforme van eixint les cartes. Sí, sí. Retruca el... Oh, li retruca la manilla. I ara què fas? Molt atrevida, Lorena. Ara dius-me què fas ahir. Jo? Jo el vull. Voler. És una pedra més. Me faig l'olor a la manilla. És que o és el bastó o l'espasa, però és una pedra. Quatre pedres per a servir. I després vols, és més, però què vols? Clar. És que damunt vols sabent que vas a perdre. Sí, però jo no me'n vaig. I el dius, el que perdre, vull. Vol Escola Pia. Ha envidat Serpis i ha volgut Escola Pia. Ara juguen a la ventaja. Truca Serpis. Les grosses. Les grosses, entonces. Sí. Truca a Serpis a l'Esbobo. Vol, vol dos pedres per a cada equip. Què ha passat ahir? No sé. Sí, ha envidat Escola Pia i... No, al revés. Ha envidat Serpis, ha volgut Escola Pia en 25, que li guanya. I després en el truc el guanya Serpis. Dos pedres per a cada equip. Ahí estan comentant en Isa. La feina que fa este xutxe també telita, eh? Telita perquè has d'estar pendent de les pedres, sí. Estar anotant i en situacions com aquestes. Però què ha passat ara? M'ha perdut. No sé. Estan contant les pedres perquè se n'ha fet dos bones, o sigui, perdó, dos pedres Serpis i dos Escola Pia. Cinc bones de Serpis per una d'Escola Pia. Entren els dos equips a bones, una pedra Escola Pia per 5 la falla Serpis. Anem a totes. Ara ja a les carasses de nou. Farà la falla Escola Pia, serà mà la falla Serpis. A veure, les carasses. Ui! És la manilla d'oros? Sí. Ui, mare. La té Serpis, no? Serpis. Ara veurem com l'eixuga. Quin control es tenen? Porta el xoc ella, sí. No? Tu fija't que només estan mirant-se. Sí. Encara no ha vist una senyal. No. Sí. Estan mirant-se. Totes a peu. La senya encara no li... Estan controlant-se molt. Sí. Manilla d'oro. Entra de manilla. En vida, Escola Pia. I en vida, Escola Pia. Ve Serpis. No vol Serpis. Pues ja t'he guanyat el truc Serpis. Això anava a dir... Juga un 3 de segon, Escola Pia. Ara lo normal... Pues mira, i damunt les té ben col·locadetes, perquè sí. Si deixen que guanyi 3... Va cara a ella, va cara a ella. Després va tot cara a ella. I ja se'n va de dos, a veure... És una de les xues... Sí.
No, però elles no voldran. No. Ja, però ara agarres con la Pia en sí, un 3-7. Sí, truques bueno, para una Pia. I truca, com ha trucat a l'escola Pia? Quan no res, en un 3. I ara retrucarà Serpis. Retruca Serpis. Clar. Clar. I se'n va. Es que el exacte, però el lo que m'estranya a mi és l'escola Pia en un 3-7. Com truques? Sí. Com truques perquè no vas a voler el retruc. Quan és de Serpis, i si truquen, doncs ja t'ho penses si vols. Però el que parlem, estàs ahí... Però perquè vosaltres estem mitjant, així que... Hombre, és que el toro des de la barrera és molt fàcil. Però això dic que és molt fàcil parlar de les filles allà sentades. Però ahí no penses igual. Es pot perfectament. Sí, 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 sí. I en este cas perquè la agarres en l'espasa, però... I l'agarres en l'espasa, però al millor no. I per conforme estava enxugant les cartes, igual en l'espasa queda un rei. Mira, mira. Caram. Estem veient moltes cartes. Sí, sí, sí. Moltes. Ja el dic, Escola Pia enguany, el campionat ha sigut... Buah. Us han fregides a totes. Sí, a mi a totes, venia però m'ho va tombar. Jo crec que el dic, crec que van perdre només dos partides. Mm. Ara, han xuat, ha sigut molt divertit també. I és per això que et dic que es mereixes que estiguin allà. Vosaltres, els vostres equips, vos vau classificar per la segona fase? Sí, sí, mos van classificar. Jo sí, jo no, si veren girar la taula igual algo haurem pogut fer. De fet, a veure, Escola Pia va ser la que va quedar primera de grup. Silenci, per favor. I Serpis, si no m'enganye, va ser el quint del grup. Pues ara enseguida sí. T'ho dic, perquè tinc així la classificació. Sí, van quedar quintes ells. I pues mira, la Falla Escola Pia, primera de grup, en la primera fase. Vosaltres terceres, el Mercat. La Falla del Mercat, terceres, sí, en esta fase de Serpis, la primera fase. Crec que va ser l'esquim. I Serpis és de l'altre grup. Sí. Que van quedar quintes. De les últimes que es classificaven, en el grup de Corea, que van anar primera a tot el campionat, i al final va jugar per tercer i quart. Exacte. Bé, veiem ahir que ha clavat Serpis una manilla d'espases. Em sembla que no han vidat ningú. No. Fa la primera Serpis en la manilla d'espases. Juga un 2, Escola Pia de segon. I mata de... Bueno. Pues Escola Pia igual han mirat, perquè ahí llega et... Jo no sentis res. No, no sé. Mira. Has de bastos Escola Pia de tercera. Retruca Serpis. Oh. Las pasa, pero esta es la mateixa de antes. Sí, en el basto sí. No vas a voler un retruc. Al final es una pedra més. Pero conforme van. Claro. Claro, claro. Es que Serpis... Es que tampoco creo yo que Serpis... Si Serpis empieza a 3... No. Si está trucando es porque la tiene. O tens que ser molt valenta perquè no el fa falta, vas davant, no fa però falta bueno, fer. Però bueno, pots ser molt valenta. Qui és mira, doncs sí que han vidat Escola Pia, perquè ve que marquen ahí una pedra. Qui ha retrucat? Serpis. No, Serpis. Ha trucat Escola Pia i retruca Serpis. Lorena, segur, que és la més és una atrevida. La tenen segur. Sí, però és que no el fa falta si no la tens. Jo crec que sí que la tenen. No vol Escola Pia. Entonces, dos pedres per a la Falla Serpis i uno per a la Falla Plaça Escola Pia. En esta segona cama són 8 pedres bones Serpis per dos pedres bones Escola Pia. No, no bones Serpis, perdó. Però és que tenim així una sorpresa. Des del Museu Faller de Gandia, Catedral del Truc, per a tots vostès, esta final. Rafa Gregori es saluda. Bona nit. Va, Rafa, no xupes micro que després el toca a tu. Va, arrea. Han vingut així a fer-vos la visita els dos trucadors. Sí, sí, Rafa. Que ens acompanyaran després en la final del truc masculí. Al final tindreu que fer això, posar així la Catedral del Truc. Sí, sí, eh? Sí. Jo crec que ja s'ha quedat. Denominació d'origen. Està fent la Falla Escola Pia, serà mà la Falla Serpis. A veure. A veure? Sí, perquè ahir m'ha semblat veure alguna cosa, no?
Serpis, que és, a veure, 9, no? Estan sí. 9 per 3. 9, 9 pedres bones Serpis per 3 pedres bones Escola Pia. Una falta tirant ja Escola Pia. Teoria. Jo l'haver tirat ja. Mata de manilla d'espasa, Serpis. Saps què fan moltes vegades? La falta Escola Pia. La falta Escola Pia. Però moltes vegades sabes què fer, eh? Se la, li saben passar. Uh-huh. I sempre que tu envidaves, després te'l tiraven la falta. I jo dia, ostres... Ah, però en este cas és no, peu este Escola Pia, clar. Serpis. Però moltes vegades, jugant normal. I ha fet la primera, la falla Serpis, amb la manilla d'espases, i ha trucat ara Escola Pia. Se'n van. Bé, Escola Pia. Perdó, ha trucat ara Serpis. Se'n va Escola Pia, una pedra per a cada equip. Són 10 pedres bones. 10 la falla bones. Serpis per 4 d'Escola Pia. 4 pedres bones la falla Escola Pia. Això pinta un 1-1. Te pinta. Sí, te pinta de ser 1-1. Ho veurem. Però ja el dic, jo vaig estar en la partida que vaig jugar a Corea, anaven 13 pedres davant sí. i encara li la van alçar. O sea, és que les cartes... Mai se sap. Sí. Igual ara se te xiren i ja està. Les coreanes també. Qui va jugar? Paqui? No, enguany van jugar, va estar jugar Raquel, Cristina i... és Cristina també, no? Cristina Chova. Chova, Raquel... Ai, és que no em mixarà el nom. La dona de Salva de Salva Ribé. Ai. Sí, però també són bones les trucadores de Nova Corea. Sí, Corea també. Una falla amb molta tradició de truc. És que n'hi ha dos Cristina. Està Cristina Chova... Exacte. Ha fet la primera, l'Escola Pia amb l'espasa, havia envidat Serpis i no ha mogut. Va la segon de Serpis amb el 3. Juga un 2 de segon, Serpis, truca Escola Pia. I truca Escola Pia. No vol Serpis. No vol Serpis, una pedreta per a cada una. Dos pedres per a Escola Pia. Dos pedres per a Escola Pia. 10 bones, Serpis per 6 d'Escola Pia. No ho han sentit? 10 pedres bones la falla Serpis per 6 pedres bones la falla Escola Pia. Estan vives encara, eh? Està molt bé. A mi m'agrada això. Uh-huh. Una cama, una altra cama. No, això que el fan 3-0 ja, i que a casa. Dius, mare de Déu, a mi m'agrada això. Que estiga... A veure, jo si guanyo 3-0... Home, si eres tu el que guanya... Pues no, si som jo la que guanya... 3-0, això no i si és a Maite... Encara més. Encara disfruta més. Ai, calla. El bé que me lo passa. Mira, el bastó de nou Serpis. Mira, una altra cosa no, però la veritat que tenim moltíssima amistat i bon sí, rotllo, totes les trucades, de tota Gandia. Fa uns quants anys que estic així en els companys de Telesafor retransmitint aquestes finals. Entra de bastó Serpis. I el comentari sempre és el mateix. Serpis. De tots els que veniu de comentaristes, és l'ambient. L'ambient que n'hi ha... Sí, és que, clar, un bon ambient. De fet, tenim un grup de WhatsApp... Truca Escola Pia. Serpis. Perdona, que ha trucat Escola Pia, s'ha envidat Serpis, no ha volgut Escola Pia, i ha trucat Escola Pia i no ha volgut Serpis. Estaves dient. Sí, que tenim un grup que estem... Pues, no totes les trucadores, però cada una d'una falla. I ens juntem moltíssim, fem un sopar en estiu, ens juntem per Nadal... Clar, tots els anys, quan acabem el campionat, pues, la falla sempre és... Bueno, ja fa prou anys que la falla Alqueria Nova sí, mos fa el sopar allí, mos juntem totes allí. Tenim moltíssima germanor. És que anava a dir que... No tenim... Igual els telespectadors no ho saben, però este no és un campionat de dues setmanes. No. Això porta jugant-se des de la primera setmana d'octubre. D'octubre. Al final som... I la veritat que tots anem a jugar i per a guanyar, això mm-hmm. està claríssim, però... Ens alegrem moltíssim, jo m'alegro sempre que guanyi, pues ara mateix, a veure, això és com dir, a qui vols més, a papà o a mamà? Pues no, a mi m'agrada Serpis, la vull molt, i se falla, Escoles Pis i la que siga. Uh-huh. Però reconec que tenim bon rotllo totes i no n'hi ha... Jo crec que els homes ho tenen més sí, mata de tres, pues, rivalitat, no? Però jo crec que a l'hora de la veritat, no.
jo crec que passa el mateix també, són al final passes moltes hores junts i, sí. I es crea un vincul que a lo millor me tallen el coll per dir això. Però jo crec que som més en vida de rivalitat, sí. No? Més ahí, precis voler és calapia. En vida de xerpis, precis voler. Ara després li pregunta a Rafa per què en diu. Ui, a Rafa. No. Oh, no, a Rafa no li pregunto. Li preguntes a Rafa, Escolapia, ve Serpis. Ha trucat Escolapia, no ha volgut Serpis. El lligat. El lligat, de moment, 26. Serpis fa la cama. En 26, guanya el lligat Serpis, guanya la cama. 1-1. N'hi ha partida. N'hi ha partida. És que fa molts anys, és que clar, quants anys fa que està fent el campionat de trufos femení? Molts. Te ho puc dir? Perquè, si no recorde mal, l'últim any que es van jugar aquestes finals, que van retransmetre a Cintelesafor, van vindre Paqui Cardona i sí. Nieves, i comentaven que elles van ser les primeres que van jugar. Jo sé, pureta, la de meva falla. En el 83, 84, sí. Per ahí, no recorde bé. Però per ahí. A mi em contaven que les dones de la falla pura i unes quantes més es van ensenyar el truc, es van ensenyar els homes i xuaven en el paperet i s'assentaven després de sopar de les reunions i ahir van ensenyar per poder xuar el campionat. Jo recordo que em comentava Nieves que mira, com si, els homes no vos deixaven xuar al truc, encara elles, no, crec que va ser la falla Corea la que va muntar el primer campionat de truc femení. I després ja finalment es va introduir també en la junta de la federació. Sí, perquè les primeres falles de truc femení que van començar, jo me'n recorde, perquè nosaltres, jo crec que nosaltres... En vida escoles pies, ve servis. Van començar per l'any 90. Jo sé que venia per segur, perquè Pureta és una de les primeres que vas començar a jugar el truc. Sí, també unes mítiques del truc. Sí. I nosaltres vam començar a jugar en l'any 90, jo me'n recordo que jugàvem en el Casal, en els falleros, en Isidoro, que ens ensenyava i tots. Hala, i un dia van dir... Ha trucat Serpis, ha volgut Escola Pia i li ha tret l'espasa. Són 4 pedres roïns per a Serpis, per 3 pedres roïns per a Escola Pia. 4 roïns Serpis per 3 d'Escola Pia. I començàvem a fer els campionats de truc que fem de 24 hores, 16 hores, que me'n recordo que ens vam apuntar a uno que va fer la falla Lluís Belda, de 24 hores. Encara no estàvem apuntades nosaltres com a trucadores de femení. I vam anar a Nieves, la mare de Nieves, que era una dona trucadora graciosa, perquè mira com ho passàvem bé. I després, quan anàvem a la falla, xuàvem en Isidoro, pues en els homes. I un dia ja dic, che, vam anar a Juan Rovira, el nostre secretari. Che, Juan, vosaltres volem fer un equip femení, que vosaltres ja sabem xuar al truc. I Juan, pues això està fet, ara vos apunte per l'any que ve i xuem. Això en l'any 90. Truca Serpis, ves per la vida. En vida... Tres pedres... Ha mirat l'Escola Pia, ha volgut Serpis. Després ha trucat Escola Pia, no ha volgut Serpis i se'n pinta 3 la falla Escola Pia. No ha mirat ningú. Ara en esta mà no ha mirat ningú. Truca Serpis, se'n va a Escola Pia. Se'n va a Escola Pia, una pedreta per a Serpis. Una per a Serpis. Tampoc ha mirat ningú. Una pedreta més per a Serpis. Són 9 pedres roïns de Serpis, per 3, continuen 3 Escola Pia. No ha pintat ara en esta mà cap pedra. 9 roïns Serpis per 3 d'Escola Pia. I el mateix que comentaven abans, esta mà ara perillosa. Sí. Perillosa perquè la falla Serpis podria pegar un estironet i escapar-se un poc. Apretarà Escola Pia ara. Pues sí, pues ya está, es lo que el día yo Lourdes. ¿Tú te recordes cuando anàvem a fer el campionat de truca allà a la teua falla? En vida Escola Pia, bé Serpis. Sí, sí. És de veres, jugava pura. Tere. Bueno, Tere, Estela, Tere, Estela i Raquel van entrar de ben jovenetes. Sí. Però l'equip era Isabel, si no m'enganye, Mari Carmen... En vida Escola Pia, bé Serpis. Que van ensenyar a xorar el truc i jo, de fet, avui en dia, jo no puc dir que sé xorar el truc. Jo cada dia m'ensenyo una cosa nova. Una per a cada una.
Però en a veure, quan vam començar nosaltres, les falles que estaven allí jugant sempre era, pues estava la falla del Mosquit, que jugava Carmen, la del Caluco, sí. Estava la falla del Prado, en Txelo. Mira, jo enguany la tira molt de menys a Txelo, que no l'ha vista. I Beniopa, estava Lluís Belda, falla Carrer Major... Dotxe Roi, Servis, Rosa, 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 la seva cunyada... I ho passàvem superbé. Sí. Jo me'n recordo d'aquella època que fem les 12 hores de truc de la falla del Mosquit. Allí fem les fideuàes i xuàvem tot el... I la veritat que sí, això no es té que perdre mai. No. Ara sí. Ara sí que està posant-se un poquet. Les que facen... En vida, Serpis vol Escola Pia. En vida, Serpis ja ha volgut Escola Pia. Truca Escola Pia. I truca Escola Pia. Vol... Guanya demà el lligat també en 24. 24, li ha volgut el lligat. Sí. Quatre pedres, que pinta Escola Pia. En vida, Serpis... Ve Escola Pia. En vida, Serpis, per entrar, ja ha dit ve Escola Pia. Truca Serpis, vol Escola Pia. I vol, eh? I vol en una sota. Tres pedres per a la falla Serpis. I quatre pedres. Per favor, silenci. Sí, queda un dos jugadors. En vida Escola Pia, vol Serpis. En vida Escola Pia, ja ha volgut Serpis. Va aixafar. No, ah, no, és un 5. Jo també, dic, sí, sí, sí. Un 4 i no. Uf, ui, li costa les passa. En un 6. Mira que aquest 6 per mi és molt voledor, eh? Bueno. Per mi és molt voledor aquest 6. Quan el costa una peça i el quedes de 6, moltes vegades no, guanya. Jo me'n vaig a casa ja plorant, dic, ai, mare. Vale, són 4 pedres bones per a Serpis. Per Escola Pia, és que no... No puc veure, però sí, n'ha pintat. 12 roïns, Escola Pia, per 4 pedres. Són 12 roïns, Escola Pia, per 4 pedres bones de la falla Serpis. Entra 4 pedres davant la falla Serpis, que tampoc en són moltes. No, està bé, està bé. Esta cama està sent més igualaeta. No? Les altres dos han sigut més... Sí. Un equip s'ha escapat. I ja anem a tots. Un, dos, set... Jo no sé si s'hauran anat a de dinar, perquè normalment... Jo crec que sí, costum, no? Quan ens classifiquem per jugar, sempre... Envidat Escola Pia. Però no ho sé, no ho ha preguntat. Fa de dos, la primera Escola Pia. No ha volgut Serpis. Fa la primera Escola Pia en un 2 i truca no, Escola Pia. Tu, Lourdes, quan fem una final no anàvem a dinar? Sí. Sí, jo... Quedàvem i després fem una truca... La bona, no? Eixa és la bona. I després ja venim. Que no sé si Serpis Escola Pia avui s'hauran juntat per dinar, no sé. No ho sé. Jo crec que sí. Sí, deuen haver quedat. Sí, imagino que sí. Ai, estàs dient que tu fes el dinar i crec que vaig anar un any a dinar amb vosaltres. Segur. Al bar Ibiza. Sí, senyor. Clar. Jo crec que vaig anar un any allí. Ah, sí que se ve. Igual era jo el delegat de xous de la federació. Sí. I em vau convidar a estar allí amb vosaltres. Sí. Ha fet la falla Serpis, serà a Escola Pia. Jo encara no he vist ni una senya, eh? No, tampoc. Ni una. En vida, Serpis. En vida, Serpis. I després és que també per parlar i tot, moltes vegades... M'has trucat? M'has envidat? Sí, sense ella no mos aclarim. Ja m'ha xillat, eh? En lo que xillen. Però jo em guanyé de comprovat que xillen més els homes jugant al truc. Mata de bastos, Escola Pia. És de veres. Després diuen, les dones són escandaloses. No, treballen les partides i teníem els homes. Per favor, baixeu la veu. No us sentim.
retruca Serpis. Oh, ha trucat Escola Pia, ha volgut Serpis i li ha retrucat. No ha volgut Escola Pia. Havia envidat també Serpis. Són tres pedres per a la falla Serpis, que fan set pedres bones de Serpis. Per, continua amb 12. Perdó, dos d'Escola Pia. Farà ara la falla Escola Pia, serà mà la falla Serpis. Mireu, ja està allà altra volta l'espassa. No sé quina jugadora ha segut, però he vist ja per ahir una espassa. Mira, mira, i el basto. I el basto, ui, peligro. Peligro, peligro, perquè quan cada una estiga en un equip pot ser una massacre, això. I la Maria d'Espases també ha entrat. Ui, mare, està tot ara. Està tot ahí. Ha entrat de Maria d'Euros la falla Serpis, mata d'Espasa, Escola Pia. Que es fa la primera. En vida Escola Pia. I en vida Escola Pia. Ve Serpis. Juga un dos de segon Serpis. Va la primera d'Escola Pia. Fa la segona. Deixi que faci la segona amb un dos Serpis. Deu tindre truca el basto. Escola Pia. També l'Escola Pia. Que truca ara, clar. I sí que vol, la veràs. Està dient Serpis, ja tenim una de lligat. Ha trucat Escola Pia. No? Ha trucat Escola Pia, sí. Bé, Serpis. Dos pedres per a Escola Pia. Finalment no ha volgut. Set bones de Serpis per quatre d'Escola Pia. Són set pedres bones, la falla Serpis, per quatre pedres bones, la falla plaça Escola Pia. Ai, dice que estamos congeladas, que graciosa. Que tenen fred? Sí, diu, estamos congeladas. És que fa fred, en el museu fa fred. Sí, pues mira, el dimecres que vaig estar jo així, feia una calor brutal. Això són els nervis. Sí, també. Jo estava ben tranquil, que jo no jugava res. Entra l'espasa Serpis. Falta en vide d'Escola Pia. Mira, falta en vide. Se ho està pensant, eh? Vol Serpis la falla. Se ho estan pensant. La pilla té engegaet. L'ha volgut, sí. Ha volgut Serpis? Pues per ahir, perquè s'empintaria, si la perguera s'empintaria 5 i Escola Pia passaria davant. Truca Escola Pia. Estan pensant-se ara... Sí. Com fer-la jugar. Estan parlant les trucaures de la falla Serpis. Ara s'han jugat la falta. Sí, la falta s'ha jugat. Però clar, tu pensa que si Serpis perd ara la falta, són 5. I si damunt es juguen el truc, ja es posa la cosa complicada. Sembla que no. Truc Escola Pia. No volen. Trau 32. 32. Guanya demà Serpis. Segon cama per a la falla Serpis, que fan dos cames per a la Serpis, per una per la falla Escola Pia.
Tornen els nervis, no? Dos cames serpis per una d'escola pia. Ara tornen els nervis perquè, clar... Per a la falla escola pia, ara perdre una cama és perdre la partida. Exacte. Aquesta afició animant. Ara està posant-se emocionant ja la partida. Sí. Comencem, cama, silenci, per favor. I anem a la quarta cama. Està fent la falla escola pia, serà mà la falla servis. Manilla de oros, serpis. Entra de manilla serpis. No vol. Ha envidat escola pia i no ha volgut truca serpis. Truca serpis, se'n va a escola pia. Truca serpis i se'n va una pedra per a cada una. Una per a cada una. Envida serpis, ve escola pia. En dona a mi que ara serà tot bebé, bebé, bebé. Sí. Se'n va a escola pia, dos per a serpis. Mira, mira, el bebé ha sigut pa serpis. Envida serpis. Ve escola pia. Mata la primera de tres. Truca, escola pia. Truca, escola pia, vol serpis. Vol serpis guanya, i guanya. Guanya serpis. Dos tres pedres. Per a serpis. Tres. Tres pedres per a la falla serpis. Són sis pedres bones, ai, roïns, perdó. Per una d'escola pia. De la falla, sis pedres roïns de la falla serpis per una de la falla escola pia. Ara serpis va tranquil·la, pot voler. Clar, ara serpis té el colxonet de la camera eixa de ventatge. Ha fet escola pia i serà més serpis. En vida serpis. Ve escola pia. Que vida de cara i escola pia no vol. Espera. Estic notant jo el... Ai, això és que... Tenia que fer Mònica. S'han enganyat. S'han enganyat en la baralla. Al donar es torna a fer. La de serpis està fastidiada perquè tenia bones cartes. Ja, clar. Ara que jo tenia bones, me les lleves? Deixa que les tire, no les mire. Jo sempre les mire també. Era para ver si estaban atentas, tío Lorena. Ha fet serpis i serà más escola pia. No envida ningú. No envida ningú. Pronto encara para tirar faltes, ¿no? Truca escola pia, no vol serpis. Una per escola pia. Una pedreta per escola pia. Envida escola pia. Vol serpis. Ha envidat escola pia i ha volgut serpis. Entra de tres escola pia. Què fa la primera? No apreta en la segon. Truca escola pia, no vol ha trucat serpis. Antes de que xuara. Sí. La de serpis les cartes. Dos pedres per a serpis. I no tenia lligat, sí, sí. Clar, però és el que parlàvem abans. Escola pia va cinc pedres darrere. Envida serpis per escola pia. Està posant-se emocionant. Se'n va del truc serpis, una per a cada una. Una pedra per a cada equip. Són nou. Nou? Nou roïns, serpis per quatre escola pia. Nou roïns, la falla serpis, per quatre pedres roïns, la falla escola pia. Les aficions. Fa molt, que tenim ningú agraeixis prou.
Està fent ara la falla Escola Pia, serà mà la falla Servis. Silenci, per favor. En vida, Serpis. Estela, demana silenci. Sí que és de veres que quan estàs ahí en la taula, sí. Si n'hi ha molt de guirigall, costa sentir els companys, costa... Se'n va Serpis, una per a cada una. Se'n va Serpis del truc. Havia envidat... Escola Pia. Escola Pia, una pedra per a cada equip. I ara envidat Serpis, no ha volgut Escola Pia. Truca Escola Pia, no vol truca el 4, no vol Serpis. Una pedreta per a cada una. Tampoc tindria molt el Serpis. Envida Serpis, ve Escola Pia. Però en un 5 li guanyava. Ja, ja. Sí, sí. Se'n va Serpis del truc. Una per a cada una. I una pedreta també per a cada equip. Encara no entren. 12 pedres roïns, la falla Serpis, per 7 pedres roïns, la falla Escola Pia. Ara tenen que tindre molt de cuidado, que no facin moltes. Sí, el que m'està comentant en la cama abans, ara que Serpis entrarà 4 o 5 pedres bones, és un món. Està fent la falla Serpis, serà mà la falla Escola Pia. No envida ningú, no enviden... truca a Serpis. Se'n va a Escola Pia, una per a Serpis. Una pedra per a Serpis, que ja entrena bones. Envida a Serpis, ve a Escola Pia. Van pardar. Xafa de 3. Xua un altre 3 a Escola Pia. I se'n va a Serpis, una pedra per una a cada equip. Una per a Escola Pia i una per a Serpis. No envida ningú. No han envidat. Truca a Escola Pia, no vol Serpis, una pedreta per a Escola Pia. Són dos pedres bones per a la falla Serpis. Per... Nou roïns d'Escola Pia per dos bones de Serpis. Nou roïns d'Escola Pia. Sí, continuen siguent cinc pedres, perdó. És que l'ambient que es crea així durant... Tota la setmana, perquè és tota la setmana. És un ambient brutal. Una punxa, diu. Anem a totes. Anem a tots. Ara té que apretar Escola Pia. Sí. Sí, per perdut, per perdut. Per perdut, és que apretar. Està obligat l'Escola Pia a fer cama, també. Sí. Però clar, és el que parlàvem abans. Prou és que agarren un puntet més que tu, sí, tu les vulguis apretar... I t'apreten més. I estàs perdut. Rebac de 6. Fiu 3 Escola Pia. Entra de 3 Escola Pia, xafa, Serpis. Està pensant-se... En vida Escola Pia. En vida Planeta Escola Pia. Vol Serpis. I vol Serpis. Ai. Ahí diuen moltes vegades, per mirar per tira la falta. L'envit sempre te'l volen, sí. si t'has lligat el vols. Truca a Serpis. Truca a Serpis, va aixafar la primera de 3, ha entrat un 3 en la segona Escola Pia i ha trucat la falla Serpis. Escola Pia. No vol. I ha lligat el 29 i 29 d'Escola Pia. El 29 d'Escola Pia és prou. Són 9, perdó. 11 pedres roïns, la falla Escola Pia, per 3 pedres bones de la falla Serpis. 11 roïns, Escoles Pies, per 3 bones de Serpis. Estan ahí, no és tan gran la diferència, eh? No. Són 4 pedretes. Deurien quedar 2 a 2 i la definitiva, i així... La tercera no, la cinquena. La cinquena. Ha fet la falla Serpis, serà mà la falla Escola Pia. Els peus demanen peu i totes fan cas. Està pensant-se si envidar o tirar la falta. Mira,
i al final ni una cosa ni l'altra. Serpis en vida. Té l'espasa ahí també. Bon escolapia. Li costa la barraca. Pa matar en dos. Espasa, Serpis i fa la primera. I en vida o Serpis, no? En vida de Serpis, sí. I va davant. Uf. La segona fa... Li costa la mà, i ara la manilla per matar un rei. Pues, això rei som... No n'hi haurà... Clar, no n'hi haurà més. Ara truca d'Escolespies. No vol Serpis. 27, 27... Guanya Escolespies, 3 pedres per a la falla Escolespies. 3 pedres per a Escolespies. Són 2 pedres bones de la falla Escolespies per 3 pedres bones de la falla Serpis. A una pedra, ja han remuntat, sí, sí. Han remuntat i està posant-se... 3 bones de Serpis per 2 bones d'Escolespies. Li ha costat la barraca a dins. Sí. Ai, això fa molt de mal, eh? Sí. És que no tinc ni un dos per aixafar. Ni per aixafar, sí, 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 sí. Quan el necessites no està eixe dos, no està. Està fent la falla Escolapia, serà mà la falla Serpis. Ui, dosos, tresos... Això són bons. Això fan faena sempre. Això fa faena, sí, sí. A veure, a veure. Ai, nada. No. Juga un 3, Escolapia. Entra de 3, Escolapia. En vida Serpis. En vida Serpis. Ve Escolapia. I no vol l'Escolapia, mata de basto la mata falla de basto, Serpis. De Serpis. Es fa la primera. I fa la primera. Truca Serpis. I truca Serpis. Caram. Diuen no que no poden. No pot voler Escolapia. Són 2 pedres per a la falla Serpis. 5 pedres bones de la falla Serpis per 2 pedres bones de la falla Escolapia. Cinc bones de Serpis per 2 d'Escolapia. Farà ara la falla Serpis i serà mà Escolapia. Un doset per ahir, un altre per ahir. Ui! Ahir n'hi ha un dos i algo més. I algo més. Els de basto, xua Serpis. Entra de basto, Serpis. En vida, Escolapia. No vol Serpis. I no volen. Fa la primera Serpis amb el basto. Xua un 3 de segon, Escolapia. L'Escolapia... Ui, se'n va de 2, eh? Sí, sí. Clar. Era la que tenies dos dosos, no? O un 2 i un 3, sí. Fa la segon Escolapia amb el 3 i truca Escolapia, no vol Serpis. Dos pedres per Escolapia. Clara, per apretar el 3 eixe, sí. Està, mira com està. 5 pedres bones la falla Serpis per 4 pedres bones la falla Escolapia. Que serà qui fa ara i serà amb Serpis. Dime, Maite, perdona. No, que estava mirant la xica que està ahí, que està constipa, pareix que siga constipa. Les al·lèrgies, que ja arriba sí, la primavera. Ui, ui, ahí ha vist... No, no és un 6, no? Ai, no veig. Sembla un 6. Sí, sí, és un 6. Ui, però lligat també n'hi ha veí. Maria d'Espasa, entra de manilla, es passa Serpis.
que en realitat qui té la pressió ara és Serpis. Perquè vas una pedra davant, sí. Una cama davant... En vida Serpis torna en vida Escola Pia. En vida Serpis i torna en vida Escola Pia. I vol. I ha volgut Serpis. Ha volgut, però no la tira la falta. No. Ja fa la primera en manilla Serpis. Va la primera de la falla Serpis. Roden els peus. Apreta de dos. Ai, ai, quin gigant n'hi havia. Mata de tres, xula, de ser un dos. Ahí té 33, Serpis. No veig. Sí, la primera és la manilla. Sí. I el 6, 33, 30 Serpis. També allà dalt. Ja, ja. 32, així sí, també. Sí. I ha trucat ara, Serpis. Però si ja té la falta perduda, no sé no, què és. No, què no, està el torne. Ai, perdona, ha sigut el torne. Sí, sí, són sí, quatre sí. Pedres del torne. Ha sigut el torne. Que ha volgut el torne Escola Pia amb 32. En 32, sí. Que no està mal volgut. Home, no. Jo, a veure, tira la falta. Sí. Jo. Sí, sí, sí. I me n'haver endonat per tots els costats perquè en 33 va haver guanyat. Però sí, sí. Va trucar, està trucat per Serpis. De moment un 2. Escola Pia juga amb un 2. Qui ha, han trucat? Sí, sí. Ha trucat, sí. Ha trucat Serpis. I Escola Pia en el 2 està pensant seu, que ja té jugat. Mm-hmm. Però quan de lligat en esta mà? Sí, eh? Sí, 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 sí. Posaria falta de una. 30, 32 i ahir el 33. Mm. I falta este d'ací baix. Sí. Bueno, espera't, has de veres. Que consiga el 5 de bastos. Bueno, però és Serpis. Ja guanya. Sí, sí. Vol Escola Pia. Vol. Guanya Escola Pia. Guanya Escola Pia amb el 2. 4 per a Serpis, 2 per a Escola Pia. Sí, sí, però conforme estaven jugant les cartes no n'hi hauria molt més. El que passa és que voler en un 2 claro, pero... a vegades costa. És que s'havien quedat Serpis i s'havien quedat a falta de 1. Sí. 9 pedres bones per a la falla Serpis, per 6 pedres bones de la falla Escola Pia. 9 bones de Serpis per 6 d'Escola Pia. Bueno, i entrem ja en les mans, que ja poden ser les últimes. Sí. Estes mans... No, però estan jugant molt bé. Sí, sí, sí. I està seguint una partida prou ràpida. Sí, sí. Estan anant... Sí, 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 sí. Sí. Jo voldria que empataren. No per res, sinó per estar un rato més així xerrant. No puc veure. De moment, els peus demanen pa, peu... 29 de lligat. Es despassa Escola Pia. I entra despassa Escola Pia. En vida Serpis. En vida Serpis. Bon. No vols? En 29? Doncs pues ara és per pensar-te-ho, eh? Bé, Escola Pia. Pues no. Bé, Escola Pia. Fa la primera de despassa, sí, té el truc Escola Pia. Assegurat. Manilla d'oro, entra Serpis, de manilla Serpis. La segon se'n va de 3. També Serpis. I trucaran, no? Truca, clar. Serpis. Truca, Serpis. Un 3-7 mínim té. Està pensant seu Escola Pia, si vol el truc. La primera és d'Escola Pia. La primera és d'Escola Pia. La segon... De la manilla... Ah, sí, de Serpis i damunt ja, se'n va de 3, sí, sí, també. Sí, sí. Clar, està dient-li, és que se'n va de 3. Per això dic, mínim, un altre 3. Se ho pensa, Escola Pia, i a veure si es compleix lo de que qui s'ho pensa no vol. Exacte. I no. No vol Escola Pia, no, dos pedres per a Serpis. Dos pedres per a la falla Serpis. Que... A mi m'agradaria veure la porta. Sí, sols per veure-la, no? Sí, sí. 11 pedres bones per a la falla Serpis, per 6 pedres Serpis bones per 6 de la falla Escola Pia. Una trama que pot ser l'última, també. Sí. Ara és quan les dues ja està, ara en un lligat que tinguin i ja està. Bueno, mai es pot dir, no, però bueno... No, no. Gracias.
Se'ls veu contentes a les de Serpis, eh? Sí. Se'ls veu contentes. Ja ho tenen ahí, quasi. Dos pedres, o sea, dos cames a una i 11 pedres per 6 és per estar content. Per estar tranquil, sí. Per lo menos. Sí, sí. Fa la falla Escola Pia, serà mà la falla Serpis. Anem a veure. Per així, poqueta cosa. A veure. Aquesta és la xica de Serpis, no? Sí. Sí. Un 3C també. Lo que no he vist és lligat. No, tampoc. No. Però així, si arriben, no tens truc, envides. Xua a Maria d'Espassa, Escola Pia. Entra d'Espassa, de Maria d'Espassa, Escola Pia, i envida Serpis. Escola Pia, Serpis. Precis voler. I truca, com és normal, Escola Pia. Truca Escola Pia. Serpis diu bé, tècnicament. Bé, Serpis. No vol Serpis. Lligats. 26 d'Escola Pia. 27 de Serpis. Guanya. Guanya lligat i guanya la cama. Cama i partida per a la falla Serpis. Molt bé, xula. 3-1 per a la falla Serpis. Enhorabona als dos equips, però molt bé, una partida de luxe. Desvanides estan com és normal les campiones del truc absolut femení que s'han imposat a la falla de plaça Escola Pia per 3-1. L'alegria de la falla Serpis, amb les seues trucadores. Està molt bé. Han jugat molt bé, la veritat. Sí, ha sigut una partida sí, molt... Ha sigut una partida entretinguda. No s'ha vist ninguna barbaritat ni ningú animal. Han eixit cartes en els dos costats per jugar. Exacte. Han pogut jugar al truc. Ah, i ha guanyat en un 27. Sí. Mira ja com són els lligats. Però clar, si no tens truc, pues en me la xua lligat. Claro. Va, sí, sí. Tenia pedres de sobre. Clar. Exacte. Enhorabona, pues, a la falla del Serpis. Les noves campiones. Noves? Sí. És que no recorde... Serpis ha guanyat alguna... Sí, és que recorde... No recorde bé, però crec que l'últim any... Clar, és que fa dos anys, això. Fa dos anys i no sé jo... La final la va jugar Serpis, segur. Però no recorde jo el segon. Va ser Serpis grau i va guanyar Serpis. Para primer i segon? Sí. Ja fa molts anys. En les falles del 20, que encara es van jugar les finals de truc, encara va arribar a jugar-se. A la setmana següent ja és quan mos van tancar a tots en casa. Sí. Molt contents tots els fallers de la falla Serpis. La pandèmia mos ha trastornat. Sí, jo ja no me'n recorde quan va ser les últimes falles. Ja, és que és de veres. Vosaltres vam guanyar en el Denau, va ser el 2019, contra el Rei. Crec que sí, va ser sí, el campionat, sí, sí, no? Sí, venia a tercer i quart, que era perdre, sí. I no ho a la final. Sí, sí, és així. Bueno, Maite, Lourdes, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres, acompanyant-nos en aquesta retransmissió. Sabem que... Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Sereu sempre benvingudes així. Sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I a tots vostès, ens n'anem ara uns minutets, dos anuncis de publicitat, i en seguida tornem amb la final del campionat de truc absolut que enfrontarà les falles de Benirredrà i la falla Roig de Corella. Dos anuncis i en seguida tornem. La gran final del truc absolut femení. Ara els oferirem en directe, així a través de Telesafor i també a www.telesafor.com,
aquesta gran final del truc absolut masculí. Bona nit a tots. I per tal de retransmitir-los aquesta gran final, tinc aquí dos convidats de luxe. Dos trucadors de gran solera. Ens acompanyen així esta nit Rafa Gregori, de la Falla Corea. Bona nit, Rafa. Bona nit, amics. Gonzalo Muñoz. I també ens acompanya Dionisio Ollero, de la Falla Alqueria Nova. Bona nit. Bona nit, Dionisio. Bé, ahí tenim ja els equips que s'enfrontaran en aquesta gran final. Estos són els jugadors de la Falla Roig de Corella. Vosaltres els conegueu més. Conteu-nos un poquet. Bueno, pues estos són els guanyadors del 2019. Els tres que veuen vostè en la pantalla van ser campions el 2019. El 2020 vam jugar els dos presentadors que estem avui ací. Un servidor, Rafa Gregori, de la Falla de Corea, i el meu company de Parlament d'avui, Dionisio Ollero. I ahí tenim a l'equip de la Falla Benirredrà, els altres finalistes. Sí, per donar un poquet d'història sobre aquests dos equips, estic a informar que la Falla Roig de Corella ha sigut campió 4 vegades i la Falla de Benirredrà ha sigut campió 3 vegades. Equips clàssics del truc de Gandia, de les Falles de Gandia. Sí, estos ja porten... Bueno, però si és per mèrits d'equips, n'hi ha que pensar que la Falla de Roig de Corella va néixer l'any 96 i en el primer any que va néixer, en el primer any de tots, ja va ser campió de truc. És a dir, vas començar les falles sent campió de truc. Hem vist també com entraven les falleres majors de Gandia, acompanyades del president de la federació, Telmo Gadea, ahí les tenim, que ja ens han canviat, pobretes, que venien vestides de fallera des de València i han estat durant la partida de les dones vestides de falleres. I tu dius que són dos equips amb molta solera, però és que entre vosaltres dos, quants campionats sumeu? Pues, perquè així n'hi ha uns quants, també. Sí, bueno, jo en la meva vida de trucador he estat en dos falles, en Corea i en Lluïsvelda. Entre les dues falles he jugat 13 finals, n'he guanyat 7 i n'he perdut 6. I Dionisio, on estan tes altres? No, ell no perd. Ell ha vingut dos vegades i ha guanyat les dues. I les dues les ha guanyat. No. Este va per la porta gran. Jo, 3 de 3. 3 de 3? 3 de 3. Mira tu. 3 de 3. En un moment, 10. 3 i 7, 10. Sí, sí, sí. Ahí tenim, conforme comentàvem també amb les dones, el típic detallet, és un record d'esta final. Sí, bueno, és bonic perquè, com no saps de jugar més vegades o no, per lo menos t'emportes el record que... Per sempre el record d'esta fetge, siga per a bé o per a mal, perquè perdre... Això no va dir. Igual la fetge no t'interessa recordar-la. Bueno, però és important aplegar també. Clar, és que ho han parlat moltes vegades. Arribar així ja és un èxit. És que no és fàcil. No és fàcil. No és fàcil. No és fàcil. I quedar subcampió és moltíssim. Però te'n vas en eixe mal sabor de boca d'haver perdut eixa partida. Sí, perquè realment, si guanyes per tercer i quart, el dona més alegria que quedar-se campió. Sí, però en ese moment. En el moment. Sí, després, quan ho sospeses... Pues, quan passen uns dies ja la cosa canvia. El banderia, el segon... I... Sí, bueno, sí, sí. A mi m'agradaria que no passara com l'any passat, que va ser una final rapidíssima, molt tremenda. Sí. Va durar 10 minuts. Puc donar fe d'això perquè jo estava jugant en ella. El company que tinc avui de comentarista... El va donar per dalt i per baix. Em va fer en 10 minuts 3-0. Bueno, de fet, jo no sabia què fer, si anar-me o quedar-me a dormir. Les cartes són cartes, eh? Sí, però bueno, van hi haure... I ho comentava també amb les dones que estaven amb Lourdes i amb Maite, que estaven abans així, que les cartes són cartes i esta partida no és com una partida en el casal. No. Clar. No, perquè saps què passa? Que com la veu tot el món, estan pendents de lo que fas. I després t'ho tiren en cara. Vol dir que si tu el jugues un cubata i dius jo tinc diners per pagar i fas la falta en el ser lligat, no passa res. Exacte. Si ho fas així, després tens que aguantar les xerrades de la teua falla i dels teus companys. I que representes a la falla. Però de totes maneres és bonic. Jo, de veritat, ho he dit abans, m'agradaria aquesta partida... durara a 5 cames, és la partida més bonica que m'agrada a mi. Però tot ho diran elles i ells. A mi m'agrada més la de 2020. 3-0 i... Si guanyes. Clar, si perd, que per lo menos siga 3-2.
Pues sí. Sembla que han alçat ja cartes i que serà la Falla Roig de Corella la que donarà. Roig de Corella. Bueno, així tenim el fill de Frank, que la va donar ja fa dos anys, va dir que qui guanyaria i va dir son pare, i avui anem a preguntar-li qui creus que guanyarà avui la partida. Roig de Corella o Benirredrà? No val, dona pena. Normal. I com creus que quedaran? Anem a fer la quiniela teua. 3-0? Bueno, doncs pues així el fill d'un jugador, Frank, que és el que tenen vostès en la pantalla allà a la part d'enfront. Sí, perdoneu, al final han alçat i ha fet la Falla Benirredrà i serà mà la Falla Roig de Corella. Doncs pues molt bé, gràcies per la teva opinió i quan s'acabe, vens i sabrem si tu tenies raó o no, vale? Gràcies per estar així. Moltes gràcies. I anem a la partida. Ahí va la primera mà. La primera mà, mira, justament la primera mà juga Frank. Sí, el papà. Ni truca ni ve de ningú. Una pedreta. En vida Reis de Corella. En vida Tara Gonzalo. Daniel mira. No sé. Mata i torna. Sí, però no. Truca Reis de Corella. Benirredrà. Truca Benirredrà la manilla d'oro si no vol Reis de Corella. Una pedra per a cada un. Sí. En la primera torilla, si no se'n van molt, jo no sóc capaç de banyar-me per dir qui dels dos guanyarà, però com a equip, pues, de veritat que tinc que sospesar que m'agrada més Roig de Corella. Això no vol dir que jo dic que guanyarà Roig de Corella. Però estan més compenetrats, fa més anys que juguen junts. Ha trucat ara Roig de Corella, ha volgut venir redre i ha xuat el bastó. Són 5 roïns de Reis de Corella i una roïn de Benirredrà. I ahí tenim les pedres de la primera mà, 5 pedres roïns de la Falla Reis de Corella per una pedra roïn de Benirredrà. Bueno, això és el que té jugar al torillo. Ara, pues, algú jugaran es mans, que és lo normal, i el peu ja potser té que fer alguna coseta que no sigui envidar. Sí, però la primera cama sempre és una miqueta... És un tanteo. Vida, sí, però guanyar la primera cama, Dionisio, tu saps que és molt important. Sí, sí, por supuesto. Entra cavall Benirredrà. M'ha paregut sentir que en part de Reis de Corella. En vida Benirredrà ja ha volgut Reis de Corella. Truca a Reis de Corella. I truca a les Bobo. Bueno, l'ha amenaçat diguent-li a sort les d'espasa, però no ha volgut el truc. Reis de Corella, Benirredrà bé. En vida Reis de Corella no vol Benirredrà. Mata i torna. I se'n va del truc. Se'n va del truc, una pedra per a cada equip. Molt bé, estan tanteixant-se, que és el que, no, és el que cal en la primera cama. La primera cama. Importantíssim guanyar la primera cama, Dionisio. Sí, guanyar sin vida Benirredrà, Reis de Corella no vol. Però el que ara estem fent és mirar... Tornen a xafar, perdona, eh? Poquet a poquet, per si acaso. I guanya Benirredrà. Xafa dos vegades, haver jugat el 5 a la primera... Havien envidat Benirredrà, no havia vingut Roig de Corella. Dos pedres per a Benirredrà que fan... Cinc o quatre? És que no he vist... Cinc per huit. Cinc Benirredrà, huit Roig de Corella. Cinc roïns de Benirredrà front a set roïns de Roig de Corella. Set. Ah, set. Sí. I ara... Estes pedres... són més confuses perquè... Sí. Mira com... Així, en aquesta perspectiva... Veiem també que estan de xutxes de taula. Està Sergio Avilés, el delegat de xocs de la Federació de Falles. I està de comentarista Francisco Martínez, vicepresident de la Federació de Falles. Bueno, Paco ja és un veterà en això, eh? Sap de què va. No mira ningú. I Sergio mata també. I Sergio ja també. Truca. No ha mirat ningú. Ha trucat Roig de Corella. Pues... Dos pedretes. En vida, Roig de Corella. Vol... Ara sí que en vida Roig de Corella i ha volgut. Dos pedres per a Roig de Corella i una pedra per a Benirredrà. Bueno, poden entrar dins o no? Entra sota... No en vida ara Roig de Corella. Mata i calla, no. I se'n va Roig de Corella. No, no. Pues no entren.
No, es queden ahí en 11. 11 pedres roïns. Rois de Corella per 7 pedres roïns de Benirredrà. Claro, es que si no has de voler la falta, envidar, quan hi ha bastantes pedres davant, és correr un risc que tots nos atreveixen. En la primera cama és raro. I més aixina, és que ara te'n fa dos rois de Corella, se n'entra una bona, tu cinc roïns... És complicat, se te complica ja la cama. Sí, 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 sí. Sí, perquè després ja tot va a base de faltes i entonces ja es perd la cordura. Clar, tu vols apretar-les i com els enganxes en un boquet et donen, vamos. Ahí soy yo el campeón, terminé de hacer la pata y torna a Ruiz de Corella. Ve cada any molt preocupat. Entra de cavall. Li canvia la careta quan s'ha sentat ahí. Pues sí, i se'n va del club i vindrà. Perquè la responsabilitat que té ja no és la d'estar ahí fora de la taula. Entra de 5, vindrà. Sense envidar, em pensa que no ha envidat. Ruiz, Mata i torna. De moment no han envidat ningú. Mata de 3 i torna de 3. O té un 4... O les passa. Mata en basto, torna de 2... Té un 4, té un 4, claro. Mata i apreta per veure si se'n va l'altre i quan li mata això... O un 5. O un 5... haver pogut xafar, també, no. La jugada és que tinga un 4. 8 pedres rois de Benirredrà contra una bona de Corella. Anem a tots! La falla Benirredrà. Són 8 pedres roïns de Benirredrà. Per dos bones? Una. Però ja anem a les carasses. Bueno, després d'això, ara, normalment, el que va passar és que els dos equips... Anem a tots, el públic pareix ser que no té sang, no anima ningú. ...què passa en la primera turilla i que no n'hi hagi ningú que faci ninguna falsa... perquè si pinta més la falla de Rois de Corella es comencen a posar la cama perillosa. Ara Benirredrà tindrà que apretar les cartes i si no, malament. Sembla ser que ara està de peu. No són moltes pedres, perquè són 5 soles, però... Són 5, eh? Però clar, ja t'obliga a apretar. Si te fan dos de Benirredrà... Depèn del truc que tingues també, Dionisio. Sempre. En vida Benirredrà. Benirredrà en vida. Va darrere i no fa la falta. Perquè t'he lligat. Vol Rois. Vol Rois, vol dir, no s'ha atrevit a envidar perquè no li feren la falta, sin embargo vol lligat. Queda en Pardà, mata en la Manilla de Oros. Hay envidat en 27. I entra Manilla Espacis, Rois de Corella. Sí, envidat en 27, sí. Sí, senyor. Està mal jugat. Prou mal jugat. Perquè o fas la falta o no dius res. Exacte. Són 9 pedres roïns de Benirredrà. A més, no havia mirat ningú. Tenia l'oportunitat de pagar en una. Sí, no envidia ningú. L'experiència de Robert Corella no té res que veure en la Benirredrà. Perquè Benirredrà sí que té campionats. Rois de Corella, obrirà el xoc i Benirredrà. Per això Rafa té una frase que a mi m'agrada molt. Creu que jugar molt fa molt. No, però realment l'equip que està jugant en Rois de Corella ja han sigut campió ells més partides. I els altres no han aplegat mai a ninguna final. Ningú dels tres jugadors de Benirredrà que està avui sentat a la taula, excepte Ximo, que va jugar una final, els altres dos no han jugat mai. Per cert, la falla Benirredrà va ser la que ens va eliminar a Corea, en la segona fase. Sí, sí, en guai mos ha eliminat la falla Benirredrà. Mos vam classificar i de les tres partides mos vam guanyar dos partides ells i nosaltres hi vam passar. En vida, Rois de Corella. Rois de Corella, anar endavant, en vida. Rois de Corella vol venir a l'edat. 31 Pacamont. Volen. Entra Manilla, Rois de Corella. Rois de Corella fa la primera de la Manilla. Torna de 3, d'oros. Torna de 3 apretant, perquè si aquells han entrat de 3, poca cosa tindran. Però si volen aquells... Demanen... Vindrà Mata, Mata d'Espasa, 33, i Basto de Rois de Corella guanya el truc Rois de Corella. Pues bueno, s'ho guanya tot, Rois de Corella. Esta cama ja està
el rojo vivo que diguem els trucadors. Perquè, a veure... Continuem, 9 roïns de Benirredrà, front a 6 bones de roïns de Corella. Ara, això és la broma que m'agrada gastar sempre a mi quan jugo al truc. Ara entraria un xino i miraria la taula i diria que Benirredrà va davant. Però, senyores, lo de Benirredrà roïn i lo de roïns de Corella és bo. 6 bones per 9 roïns i ara ve pues, un aluvión de faltes. Sí, ara la falta, però... Què és el que toca? Fa Benirredrà, obrirà el xoc, roïns de Corella. Fa Benirredrà i Esma, roïns de Corella. Demanem peu. Entra el Benirredrà. Va de moment en un 2 que ha jugat Benirredrà. Se'n van de bobos el company de Benirredrà. Però no han fet la falta. Entra la manilla, roïns de Corella, d'espases. No han vidat. Ara la farà Benirredrà, no? Supen que sí. O no. Benirredrà s'ho pensa lligat, si en vida o no en vida. Falta en vida, Benirredrà. Fan la falta en vida. S'atreveixen a fer la falta en vida perquè si damunt no tenen clar el truc, pues la partida se'n va. Pensen. Clar, i Roig de Corella està en la situació de... No vol Roig de Corella. De triar, de triar. Clar. Perquè té la cama a guanyar a si no fa ninguna animada. Exacte. O si no se crucen els cartes. Truca, Benirredrà. Truca, Benirredrà. Sí, el, Gonzalo comenta que poden tenir la manilla d'oros perquè antes estava el 33 junt. Si ho pensen, sembla ser que han sopat. Sí, és però la mascarilla. Ho comentàvem també antes, que ha sigut tot un campionat un poc estrany. Sí, perquè per el tema este, sí. Que per una part, genial, perquè han pogut jugar. S'ha pogut fer el campionat, han tirat avant i de meravella. Sí, però tens que canviar les senyes i tot. Exacte. Però és un poc incòmodo no jugar en les senyes naturals. I finalment no vol roïns de Corella. La caraceta. Són dos pedres. No vull roïns de Corella. Fent 11 roïns. Benirredrà afronta 6 bones de roïns de Corella. Ja ho hem sentit. 11 pedres roïns de la falla Benirredrà per 6 pedres bones de la falla roïns de Corella. Bueno, són 7 pedres, que són moltes pedres. Sí. Si no pilles una falta, recuperar-les... Que el posi un poquet arrimaet, alçar això. Continuem. Apropar-se pedra a pedra va ser impossible. A fer roïns de Corella, obrirà Benirredrà. Un 13 i un 12, també està ahí. Continua peu roïns de Corella. I un 30 de lligat per ací. El 2 és d'ahir, en Vidal per recibir? No en Vidal. Entra de 3, no Benirredrà. En vida, Roïns de Corella. Roïns de Corella en vida. I anant davant. Bueno, està en molta seguretat en Vidal. Ara no vol Benirredrà. No vol Benirredrà. Fa la primera Benirredrà de 3. La primera és Benirredrà. Bueno. Entren a peu, demanen peu. Juguen tots a peu. A peu, demanen un 2. Poques cartes deuen de n'hi haure en el xoc. I ninguna. Mira, un truc. En el 2 ja l'han ofegat. Pues sí. Jo quan he vist entrar de 3 és molt o no res. I que... Una pedra per a cada equip. 12 roïns de Benirredrà, front a 7 bones. Que trucar, Precís. El que tinga. Hem vist molt nerviosset a Dani, Baix, Dionisio, però ara s'ha tranquil·litzat, eh? I més guapo. I m'alegre un to, m'alegre un to. Perquè avui han anat de dinaret, i aquests dinarets tenen les dues cares, mos ho passem molt bé. Han fet trucadeta, també. Ara Benirredrà, el xoc, roïns de Corella. Han fet de tot. Les dones, el que sí que m'han comentat un pardalet per ahir, que les dones d'Escola Pia se n'han anat a un spa. A relaxar-se. Molt bé. Entra a peu, Roïns de Corella. Pues bueno, jugant el truc no ha donat. No s'ha funcionat l'espa.
Demana peu. Diu que en llibertat. Continua peu. No ben jugué peu. Entra en el basto Roís de Corella. Roís de Corella entra de dins del basto, suposem que farà la primera. I no això vol dir que vindrà a fer la falta. Mide. Ja l'ha feta. Torna. No ho sé, però Roís de Corella. No, jo no m'ha paregut sentir res. Jo no l'he sentit tampoc. Entra un 3. Vindrà. Deixa Roís de Corella que es faci la segona. Vindrà i truca. Vindrà. Se'n va Roís de Corella. Se'n va Roís de Corella. Si no ha fet la falta és perquè té truc. No deuen haver-la fet perquè s'empita una Benirredrà sols. Perquè tenia truc. Sí. Bueno, a veure, pedra a pedra no poden guanyar la cama mai. Després si no fan... d'aquest patiment són dos bueno, pedres bones de Benirredrà que li conten a les dones de Roís de Corella. Ja, però... Bé, una partida tranquil·la, estan tots en la taula... molt comportats. És la primera cama, encara. Sí, però sí. Encara no fluïix un poc els nervis. Fa Roís de Corella, obrirà el xau i n'edrà. Set pedres bones. Roís de Corella, per dos pedres bones, la falla Benirredrà. Demana... Ui, cos quatres. Quantes cartes blanques. Entra a peu Benirredrà. Entra el basto Roís de Corella. Està el basto, així d'oret, Està en totes les mans. En totes les mans. Està així d'oret a les de bastos. Gonzalo fa el paró. I no, mira ningú. No mira ningú. No. Jo crec que... Entra un 6 de bastos, una altra vegada Roís de Corella. Ben truc. Deu tindre'n. Entra un 3, Roís de Corella mata... Mata de manilla. Manilla d'euros. Benirredrà. Torna en cavall. A veure Dani què fa. Un xombo bocallant. Roís s'ho pensa. Truca Roís de Corella. Truca Miguel. Benirredrà no vol. I no vol Benirredrà. Una pedreta més. Ara, ara. 8 pedres bones. Roís de Corella, perdó. Per dos pedres bones, Benirredrà. No, normal fer la falta. Si no tens truc, la falta... És que... Són dos bones de Benirredrà, bones de Roís de Corella. Dient, si no tenim truc, fem la falta, perquè anem a morir com els huelos. Claro. Farà la falla Benirredrà i serà mà Roís de Corella. Ahí tenim a Dani. Mira que content està. Ara va, a menjar les cartes com si fora... Que content està el Butxí. Pareix el crupier del casino. De Las Vegas. Francisco diu de Las Vegas. Que no és el mateix, tio, ho has fet com el cul. Fa Benirredrà, obrirà el xuc Roís de Corella. Mira-lo. Bona cara, bona cara. Ahí el tens. Bona cara. Demana peu Roís de Corella. I no sé si són les mascaretes, però tant en la partida de dones com en esta, de moment no he vist ni una senyal. Mira, els despassos de si baix, ha intentat salvar-lo en un 3 i ara se'l tindrà que gastar. Pensem a veure què fem. Sí, però si no fem, no, si Benirredrà no fa falta i la guanya, mal. Té mal, mal, mal. Difícil. Però mal, eh? Falta en vida Benirredrà. Ai, la tens. La falta en vida de Benirredrà. I Roís de Corella s'ho pensa. No vol Roís de Corella. No vol la falta, no. Bueno, recorden que la primera carta que han vist era les d'espasa, vol dir que està en joc. Sí, sí. Truca, Benirredrà, vol pues Roís no de Corella. Volen, volen. No la té l'espasa, Benirredrà. Volen. Si no, no trucaries. Si tenen manilla i les d'espasa, anirà a l'aire tot. Retruca, Roís de Corella. Ahí, ahí està, ahí està la manilla i les d'espasa està on està el set de bastos. És que les d'espasa de Roís de Corella. Clar, sí, Benirredrà, si, no, si tinguera, sí, no haurà trucat. Però quan té una manilla... I no vol. No volen. El truc per a Roís de Corella. Dos no pedretes i esta cama em pensa que el pescau està vendido, eh? Deu són... Hem vist les d'espasa. Tres bones de Benirredrà. Claro, s'ha vingut de maravilla. Conta deu bones de Roís de Corella. I si erra les de bastos,
per muntar la xua. I ha muntat la xua. Damunt rodava encara ell. No mata les de Bastos, claro, que també era xua trucar-li a les d'espasa, a les de Bastos, en les d'espasa. Però no, la deixa corrent perquè té la manilla i les d'espasa i es la deixa trucar per a trucar-los. I per què fica el 3 d'espasa, el 3 al principi? Per salvar. Per salvar. Per favor, un poc de silenci, que això és molt seriós. Són 10 pedres bones per a Roig de Corella, per 3 pedres bones de Benirredrà. Demana peu, Beni. Beni, diu Francisco. Continua peu, Roig. N'hi ha 3 falles, que són Beni. Sí, sí. Beni Pescar, Beni Opa i Benirredrà. Entra en l'espasa, Beni. Pues està l'espasa, el basto no estarà lluny. Perfectament. El basto també, perquè estava en la jugada anterior. No estarà molt lluny. Beni Pescar, Beni Opa, Beni Redrà. Volen el lligat. Han fet la falta i han volgut. Són 2 pedres. 2 pedres igual. No importa que siga en Vidar que ha fet la falta, perquè només falten 2 pedres. A veure si les espases ha quedat elles soles, perquè abans estava tot. Home, algun 3 n'hi haurà. Entra un 3, mata en la manilla. Ui, 31 de lligat. Roig de Corella. I guanya el lligat Roig de Corella. Cama per a la falla Roig de Corella. Bueno, ja tenim la primera cama. Això no vol dir res. Ràpida, esta primera cama. Una cama a 0 per a Roig de Corella. Perquè s'han fet moltes pedres al Torillo. Sí. Ha condit molt perquè al Torillo s'han fet moltes pedres. Vaig enviar d'ací una salutació a una xiqueta que jo estic ensenyant a jugar el truc de Corea, que li diuen Clàudia. I des que no la salude, Clàudia no se'n té que anar a dormir. Salutacions, Clàudia, a dormir. De part de tots. De part de tots. De part de tots. Fa la falla Benirredrà, serà mà Roig de Corella. En vida, Roig. Bueno, Frank, de Corella. Ja les cares canvien, no, el que ha fet cama té una altra manera de jugar. Normal. Mata i torna a Benirredrà, se'n va a Roig de Corella. Una pedra per a cada, cada un. Una per a cadascú. En vida Benirredrà, vol. Vol, Roig de Corella. I Gonzalo no vol en 25 o 26, eh? I se'n va del truc. Tres per a Benirredrà. Tres per a la falla Benirredrà. En vida Roig de Corella, Benirredrà no vol. Conforme la mirada, Dani. Entra en tres. Claro, jo sabia que més de 25-26. Ah, se'n va. És que aneu tan ràpid. No mos ha enterat d'esta mà. No passa. Paco s'ha adelantat un poquet perquè... Una cosa, que jo no vaig a hores, eh? Diu Francisco que ell no cobra hores. Molt bé, situem-nos com estan de pedres. Són 3 pedres roïns de la falla Roig de Corella per 4 pedres roïns de Benirredrà. Són 4 pedres roïns per a Benirredrà i 3 roïns per a Roig de Corella. Molt bé. Ahí el locutor de la partida en la taula ha cantat. 4 per 3, cama 0, a favor de la falla Roig de Corella. Roig de Corella no vol. Per favor, poques silenci. No ha volgut. Roig. Mata i torna. A la manilla sense en vida, Roig de Benirredrà, és que, tio, un segon. Un moment. Estan portant-me a Francisco. Vol Roig de Corella. Sí, però és Francisco o el company el que té que moderar, clar, la partida. El que passa és que estem acostumats entre a jugar dos, com juguem en el casal. Que és nen, pues sí, anem jugant. Pues sí. Pues i així sempre aquestes partides n'hi ha que esperar. S'ha de jugar 1-1. Juga 1-1 i és... Entre la tranquil·litat de les dones lligat, i la presa de vosaltres n'hi ha una mesura. Truc per a Benirredrà. Sí, sí, sí. L'última parella en jugar. Envidat de Benirredrà, no? Molt bé, molt bé. Ximo, posa un poquet de tranquil·litat que anem com una moto. Parle per tu, parle per ell, per mi... Però quan acabeu... Els demana Francisco un poc de calma. Sí, sí, sí. Sí, perquè no n'hi ha pressa. Està molt accelerada la partida per ser una, sí, final de falles. Bueno, en vida Benirredrà, Roig de Corella no vol. En vida Benirredrà no vol Roig, que mata fa la primera. Roig de Corella, Benirredrà. 2 pedres per a Roig de Corella. Perdó, una pedra. Una cada un. Una cada un. Un envidat i l'altre s'ha anat del truc.
són 9 roïns per Benedrà, front a 6 roïns de Roïns de Corella. Ja ho han sentit. 9 pedres roïns de la falla Benirredrà per 6 pedres roïns de la falla Roïns de Corella. Diferent esta cama, la primera. Sí. Sí. Bueno, a mi m'agradaria que feren cama a cama, no per res, perquè si fan el 2-0, entonces la tercera cama ja és tirar-se a la piscina sense àvia, perquè mira, les preses no porten mai res bo. Roïns de Corella no vol. En vida Benirredrà, no ha volgut roïns. Una per a cada un. Una per a cada un. No, Roig n'ha pintat dos. Anem o dos i dos. Dos i una. Dos i una. Dos i una. No mira ningú. I una pedra per a Benirredrà. Una per a Roig de Corella. Frank no en vida. A veure en Ximo. Tampoc. Mata i torna en tres. Mata en la manilla, torna de dos, truca, Benirredrà... O té molt o no té res, és jugada. No, guanya segur. I apostaria a la loteria. Bueno. No entren dins, però es segons els meus números, 12 per 8, he vist jo... Sí. Són 12 roïns de Benirredrà, front a 8 roïns de Roïns de Corella. Ximo és un bon xor. Ximo és un bon xor. I a més fa de moderador en els companys. És el que porta o intenta moderar els companys perquè estiguin centrats en la partida. No, Nacho també xua bé. Sí, Nacho Sorribes també. El més loquet és el meu nebot Dani. Sí, però que no xua mal, el que passa és que és com és. Torna a 3, Benirredrà. Mira com està xuant avui. No hi ha ningú, una per a... 3 i 3, apreta, no vol que li facin mal. Entra bones ja, Benirredrà. A mi, jo... Ja estan dins. A mi és buic, eh? En vida, Roïns de Corella. Benirredrà no vol, mata i torna, Roïns de Corella. No. Truca. Mata bé, o xafar o matar. Se'n va. En la manilla d'oro se n'ha anat. I perdia. La manilla dels passes. Sí, el que n'ha. Sí, bueno, a veure, aquestes jugades és conforme les interpretes. Trucar des de l'ego no. N'hi ha una jugada de matar i apretar de manilla callant i a veure què passa, li trucarà igual perquè mata la manilla. Ningú mirat i se'n va del truc Benirredrà. No mira ningú, una pedra són del truc per a venir. Són dos bones de Benirredrà, front a 10 roïns de Roïns de Corella. Anem a tots! Bueno, a la partida passada han entrat 4 bones, Roïns de Corella per 9 roïns. Ara són 10 per 2, que és molt diferent. Són 4 pedretes soles. Barrio Z no mata el conegueu, desgraciat. Tu és la gallina caponata. Farà la falla Benirredrà i serà mà Roig de Corella. És que les cartes estan ara més iguals. La primera cama Roig de Corella ha pillat més. Un té més. No la movies, atención. Ya van las tonterías, ya van las tonterías. Ya no están tan nerviosos, ¿eh? No, no, pero bueno, tampoco tienen respeto en cara, ¿eh? En cara no tienen respeto, tienen que acabar esta bueno, cama. Bueno, anem a tots, por favor, un poco de silenci, seriedad. Es chuen la final. Un 3-7, han visto ahí que tengo Gonzalo. Descartes dins del tapet. Ho tens clar, Dani? Demana peu Roïns de Corella. Molt de lligant hi ha ahir, eh? Heu vist el lligat? Sí. 31 d'espasa, ja veurem què passa. Corella. Ostres, m'ha sigut un pareado, Diego. Entra de basto. És que eres tot un poeta. En vida, Roïns de Corella. Entra de basto, Benirredrà. I en vida, Roïns. Benirredrà s'ho pensa. 27, 28 no me vale. 29 tampoc. Diu que 29 no té prou. Sí, bueno, és... No, no. No vull dir, no. No. I de moment tenen les de basto posat la falla de Benirredrà. Que si tenen un poquet de truc no falta voler en 27 que volia voler Dani. Truca, Benirredrà. Truca, Benirredrà. Roïns de Corella no vol. No pot voler Roïns, una pedra per a cada un. Una per a cadascú. Segueix la mateixa avantatge. Sí, a una a una. Són 3 bones de Benirredrà. Front a 11 roïns de Corella. Sí.
Continuen les quatre pedres de diferència. 11 pedres roïns, la falla Roig de Corella, contra 3 pedres bones de la falla Benirredrà. Serà la falla Roig de Corella qui farà i serà mà Benirredrà. Mira, Dani. Dani s'ha tranquil·litzat molt. Sí, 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 sí. D'estar ahí, quan estàvem ahí. Fa Roig de Corella, obrir el xoc, Benirredrà. Tot una meravella. Miraes d'intimitat. Sí, però m'ha aparegut ara Fran Borelli el basto. Demana peu, ja dic, és que no veig ninguna senya. Continua peu, Reis de Corella. És que la mascarilla... Clar, el tapa mitja cara. Anem tots a peu. I n'hi ha equips que no fa falta quasi, eh? En vida Benirredrà. En vida Benirredrà. Reis de Corella no vol. I vol Reis de Corella. Con dos cojones, però falta. Entra de dos Benirredrà. Mata i torna Reis de Corella. Fa la primera Reis de Corella en un 3. Ai, que poc n'hi ha en la taula. Entra de tres. Johnny. Reis de Corella, mata en l'espasa, Benirredrà. Se les han guardat pel final, a veure què passa. Ui. Torna de dos, Benirredrà. Truca Dani, no. Si no li dius, truca, eh? Però haver-ha trucat, segur. Tira de dos, Benirredrà. I truca Reis de Corella. Per què en té? Uno, dos, tresos... Uy, no, entonces, Reis de Corella que ha chuat. La primera, el 3 del peu. En un 2, truca. Sí, no, no pot tindre més. Un 2, un 3. Bueno, 3 os només n'hi ha més fora, eh? Se'n va del truc. Sí. Benirredrà. Però se la xua Benirredrà en un 2. No ha volgut una pedra per a cada equip. Són 4 bones de Benirredrà front a 12 roïns de Reis de Corella. Ja ho ha dit Francisco. Fica-les. Fa Benirredrà, obrirà el xoc Reis de Corella. I les aficions, també estan sentint-les. Gonzalo, ahí. Fent-hi mirant. Això és un bon trucador. Continuem el ritual de les mirades. També té carteta. Tots tenen un 2. Jo no. Pues n'hi ha massa dosos en aquesta baralla. Sí, que canvien la baralla, que això no està bé. Van a peu. Els peus demanen peu. Entra de 3, Reis de Corella. Ja estem en l'entrada de 3. Un 3-7. No em ve de Reis. Això és invitar. No tenen. Va davant. Jo crec que no tenen. No mira ningú. Vingut, mata d'espasa, torna de 6. No ho he vingut. Truca, clar, Benirredrà. Perquè mata en l'espasa. I vas davant. Vol Reis de Corella. Han trucat i han vingut. Han trucat i han vingut. No pot matar. Apreta de 2 i ja no pot Reis de Corella. I el truc és per a Benirredrà. I en què han vingut? Han vingut en un 2. No ho entenc. Són 6 pedres bones de Benirredrà, front a 12 roïns de Reis de Corella. Retrucarà Reis de Corella a aquells. Clar. I que se te posen 6 pedres davant. Clar. 6 pedres bones de la falla Benirredrà per 12 pedres roïns de la falla Reis de Corella. Bueno, això va el camí que havia donat jo, eh? Ha fet Reis de Corella, abrirà el xoc Benirredrà. Estic mirant que la partida serà, per lo menos, no serà... Entra peu Benirredrà. Continua a peu Reis de Corella. Has dit algo? Jo dos voltes. Continua a peu. Xuguetos peu. Xua Miguel. Entra la mania Reis de Corella, mania d'espases. Ara poden fer-la o no fer-la. La falta en vida. La falta en vida. No vol Benirredrà. I no vol Benirredrà. Va, la primera de Reis de Corella, la mania d'espases. Entra de 3 de bastos, Benirredrà.
Dos despases Benidorm. No truques. ¿Yo qué coño voy a trucar? Li tenen esport contra nada, Dani. Li tenen por els companys. Sí, sí. Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. Els contraris, els companys. Que si se va la boqueta una miqueta. Una pedreta per a cada equip. Entra ja bones Rois de Corella, una pedra bona Rois de Corella per set pedres bones de la Falla Benirredrà. Set pedres bones de Benirredrà front a una bona de Rois de Corella. Bueno, pues si vostès s'han incorporat un poquet tard a la partida, està guanyant 1-0 la Falla Rois de Corella. Farà Benirredrà, obrirà el xoc Rois de Corella. I avui encara no se ho ha dit. Estem passant-los la informació de la partida de la final de truc masculí de Gandia des del Museu Faller de Gandia. Catedral del truc. Com que no ho has dit. Entra a peu, Rois de Corella. Ah, és que m'agrada dir-ho moltes vegades. Ah, també aprofitarem este parronet que n'hi ha per donar les gràcies al nou sponsor que tenim. Que és Diego Disso, que vols dir-ho? Àngels Visió. Àngels Visió. Si vostè vol veure millor, Àngels Millor li ho solucionarà. Àngels Visió, perdó. Àngels Òptics. Falta mi de Rois de Corella. La falta de Rois. Claro, Rois ja no té més... Mare en cague. Si vol apropar-se... Entra de basto. No vol. Rois de Corella torna... Fa la primera Rois en el basto... Demana 3 Benirredrà, entra 3 de copes, truca Rois de Corella. I truca Rois. És xulo, normal. Bueno. Mar de bastos basto 3. I trucarà un 3. Sí. El problema no és esta, perquè esta la pot matar. Sí, el problema és la tercera. Vol. I què el queda per la tercera? La mania d'oros i guanya el truc, Rois de Corella. Bueno, bueno. 3 pedres per a Rois de Corella. Això és picar de pato. Ara es posa 3. Dioni, ja es pica de pato, ja no és el mateix. Ja s'han acostat. Ara es posa 3. 4 pedres bones la Falla Rois de Corella per 7 pedres bones de Benirredrà. Dona Gonçalo. Són 7 pedres bones de Benirredrà front a 4 pedres bones de Rois de Corella. Segon cama, que s'iguala un poquet, aquesta diferència ja no és tan gran. No, les cartes, les cartes. Posant ordre el locutor moderador. Demana peu Benirredrà. Entra un 2 Rois de Corella, entra un 3 Benirredrà. Continua peu Rois de Corella. Estos están cegos. Sí. Un 2 i un 3. Massa dosos i tresos. Si no estan cegos, poc es volti anar. No han vidat. La falta en vide Benirredrà. Benirredrà, no, Rois de Corella, no? La falta en vide Rois de Corella, no fa vol... la falta en vide. Truca Rois de truca Corella. També. Això és que una bona dona, eh? I Benirredrà sí. No vol ni la falta. Ojo que els agarren. Ha donat ell i n'ha fet dos. Cuidao, ojo que els agarren. Cuidao que l'avantatge està quedant-se ja a nivell de res. Una pedra. Una pedreta. 6 pedres bones, la Falla Rois de Corella per 7 pedres bones de Benirredrà. Tinguem en compte que les dues jugades anteriors han pintat 5 són pedres set bones. La per Falla de Rois de Corella. Per cap, front a 6 bones de Rois de Corella. Quin ambientazo es monta així. És es que sí, no em canse sí, de dir-ho, eh? Sí, sí. No em canse de dir-ho. Pareix ser que els jugadors de Benirredrà han vingut soles perquè ningú s'anima i és una llàstima que no tinguin animació. I és que no sols avui. És que enguany porten des del diumenge jugant-se partides així tots els dies. Ja veurem. Tenia que contar que el campionat de Tui de totes les jocs sí, sí. Es comencen en octubre i acaben en febrer. Eh? Exacte, ho comentàvem també antes, que no és un campionat sí. Curt. No, no, és un campionat llarg. Per això... Aquella bona idea que vam tindre de que el campió de la Lliga Llarga té que tenir un banderí assegurat va ser, des del punt de vista meu, que vaig posar una bona idea, perquè la Lliga és molt llarga. Jo crec que sí. Totalment d'acord.
Ha fet la falla venir Royce de Corella. Entra l'espasa no, Royce de Corella. A venir Redrà li ha canviat la careta allà, eh? Sí. Segur? Entra d'espasa Royce. Canvien una miqueta les cartes. Una miqueta prou. En vida Vinedrà. Ah, no? Se ho pensen. El peu encara no diu res, per tant, diu que encara no han mirat, però... Ara sí, fa la falta Royce de Corella. La falta. Bueno, no, ahí no, Fran. O sea, envidat, venir Redrà i ha fet la falta. En una pedra... Dóna compte d'aquesta cama quina volta ha pegat, eh? Jo pensant que anaven a fer cama a cama, però no. Això ha agarrat un altre camí, eh? I si Royce ha fet la falta, se l'ha deixat passar. Però... A mi tant. Ja, però... Veus, ahí està la diferència d'un equip a l'altre. El... Per favor. Ara, per tirar esta falta així ara tens que estar molt segur de lo que fas. Sí, o saber que tens cama i el dona eixa... No, Frank no fa la falta... Sense res. Frank és... Segur que no, Però es veu que venir Redrà sí que té. Sí que té lligat, perquè se ho està pensant molt. Sí, però Ximo està fent el que està fent tota la partida, moderant-la. No vols la falta i truques, està dient-li. I Dani li fa el teatre, també. Pensen la falta, raonen. Però si no has trucat. Bueno, ahí pot dir el que vulgui, però al final tenen que contestar Dani, que tu primer vull, la tio, falta, que no pots fer. El truc parlarem després, però primer han de contestar la falta. Tenen la falta ara, a tirar la falta, la falla Royce de Corella i no han contestat encara. Després ja parlarem del truc. I qui s'ho pensa molt... El que pensa no vol. Continuen raonant. Això també ho deia amic, el meu amic Mateo, te'n recordes? Que per cert, d'ací li enviem una salutació a l'amic Mateo. Perquè... Vol la falta Vinedrà. I vol. Vol la falta Vinedrà. Vol venir Redrà. Bueno, pues, la ja falta quasi decideix. Sí. Sí, perquè falta una pedra. És dir, Royce de Corella no vol el truc. Ensenyem lligats. I guanya la falta Vinedrà. Guanya venir 32. Cama. El que estava dient, d'ací enviem una salutació a l'amic Mateo Morán, perquè ha estat un poquet patxutxo. És un gran trucador, que tots el coneguem en el circuit del truc. I desitgem que es posi bo el abans possible. I puguem fer una trucadeta a ell. Pues n'hi ha partida. Empatem una cama per a cadascú. Una cama. I al final, Dani fent-se el loco no estava loco. 32. No estava loco, primo. 32. Tenia lligat i truc, eh? També sí. Guanyaven el truc. És que en 32 sí que té. Però clar, és que Ximo no sap el lligat que té. I com el coneix, que està un poquet tocaet... Lo que home, no tocaet, vull dir. Lo que no és... El més bon. Ruiz de Corella, que tira la falta Royce. 31, crec. Truc a Ruiz de Corella, sí. Vinedrà no vol. Bueno. Tirar ara aquesta falta sense lligat... No, lo que n'hi ha és que... Bueno, mira, Ruiz de Corella... La falta Vinedrà no vol. Mata i torna, i se'n va del truc, Vinedrà. Bueno... Quants ja pedres van per Royce? En vida, Vinedrà, Royce de Corella no vol. Mata i torna, Royce de Corella... I no s'ha atrevit a trucar, no? No s'ha atrevit a trucar, dos. I ara no truca. Quatre pedres roïns per a Royce de Corella, per dos pedres roïns de Vinedrà. Front a quatre roïns de Royce de Corella. Bueno, n'hi ha partides, senyors telespectadors. Des del casal, el museu i la catedral tenim el gust de retransmitir-los aquesta partida que de moment s'espera que siga molt animada. En vida Vinedrà, Royce de Corella no vol, se'n va Royce de Corella del truc. En vida Vinedrà no vol Royce, se'n va del truc també Royce. En vida Vinedrà... Dani està agarrant aire, eh? Truca, Vinedrà, Royce de Corella no vol. Dani està agarrant aire. A guanyar una falta. En vida i truca, Vinedrà, tampoc vol. Vinedrà vol. Per favor. Ara sí que s'han jugat el lligat. Truca. Retruca, Vinedrà. Havia tocat el fals. I guanya
Uno guanya lligat. Dos pedres per a cada equip. Dos cada un. Són sis pedres roïns de la falla Roig de Corella per huit pedres roïns de Benirredrà. Bonica cama. Mentre estiguen igualats de pedres, dona gust veure els xuars, perquè clar, xuen les mans, els peus estan pendents, que són els que al final tenen que decidir quan estan les pedres adelantades. Jo ja tinc una data. Dani, tu saps que te quiero. Sí, sí. L'amor és l'amor. Està carinyós. En vida, Roig de Corella. Benirredrà no vol en part de Roig de Corella. Truca a Roig de Corella, Benirredrà no vol. Truca i no vol. No, cap. Dos pedretes més. Jo no sé gut. Se m'ha caigut a mi la petaca. En vida, Roig de Corella, Benirredrà no vol. Per favor, tio, és que no, si no, no sé. En part de Roig de Corella. Entra de tres, Benirredrà, truca a Roig de Corella, Benirredrà no vol. Dos pedres. Ja s'ha posat davant. Cuidao. Però és que no vos sento. Li compa la taula, és que no és el seu parleu. Si em farem un guant, però vostè consigui que ho feu i ja està, però si no vos sento. Si no, si deu aixent, no vos sento. En vida, Benirredrà, Roig de Corella no vol. En vida, Benirredrà, no ha volgut Roig. Roig no vol. I se'n va del truc. Se'n va del truc una pedra per a cada equip. Bueno. Esta cama és importantíssima, eh? Sí. Són... Perquè és la cama de la tranquil·litat. 9 roïns de Benirredrà front a 11 roïns de Roig de Corella. És la que el dona aquest balonet d'oxigen. Segueixiu a la ETA perquè encara tenen que jugar al Torillo, que és on les pedres es fan. Farachimo fa la falla Benirredrà, Serama la falla Roig de Corella. En vida Roig de Corella no vol Benirredrà. Truca Benirredrà, Roig de Corella vol i se m'ha Benirredrà el truc. Tres per a Roig de Corella. Tres pedres per a Roig de Corella. Ara obliga els companys a apretar el joc. S'ho pensa. Sí, perquè entra Roig no vol, en Roig de Corella. És que el truc és fàcil, és una pedra, però el lligat no. Sis. Quan l'ha invitat l'altre, doncs, que nivell, era falta o no voler, ja està. Claro. A mi vol robar-li una, li n'ha costat tres. Exacte. Uf, ara l'espasa li ha guanyat a la manilla. Dos pedres per a Roig. I no ha vingut el lligat, menys mal. Bueno. Benirredrà, Roig de Corella no vol. I se'n va del truc. I una pedra per a cada un. Bueno, ja n'hi ha diferències grans. Sí. Quatre pedres bones. Són 11 roïns de Benirredrà front a 5 bones de Roig de Corella. Anem a tots. 5 pedres bones de Roig de Corella per 11 pedres roïns de Benirredrà. Ja venen les faltes, companyeros. Benirredrà pareix ser que no té animació, està molt callat. Sentim a Francisco com... Vinga, va! Com pressiona a la falla de Benirredrà perquè anime. Sí. La veritat és que quan estàs ahí sentat, s'agraeix. Pues sí. S'agraeix. Sí. Silenci, per favor, que anem a tots. Sí, però antes, ara ja no. Sí, perquè... per favor, silenci. Una tensió. Sí. Un moment de tensió. S'abaixa, per favor, la mascareta. Entra a peu, Benirredrà. Ningú se l'ha tirat. El porten loco, pobre. La cara s'ha escapat. Continua peu Benirredrà. Entra de tres de copes Roig de Corella. Falta en vida. Falta de Benirredrà. No vol Roig de Corella. Va de tres de Roig. Oi, que poquet n'hi ha. Els dos os manen. Els dos os manen. O n'hi ha molt. O n'hi ha molt. Uf. No, sí, va del rei de Benirredrà, sí. Entre tres, Benirredrà. I el tres deixa guanyar. Deixa el tres guanyar. Claro. Sí, el guanyador. Sí, ha matat el rei. Ha matat el rei, sí. Sí, sí, sí. Sí. Dos pedres. Una bona, Benirredrà. Front a 5 bones de Roig de Corella. Mira, Dani, com està passant. Ja està més tranquil. Acabarà agitat en la taula, ja veurà. Que meravella.
Es que fijeuse, porque si no. Ahí veuen, 5 pedres bones de la falla Roig de Corella per una pedra bona de Benirredrà. I recordar-los que estan cama a cama en esta finalíssima del truc masculí exercici 2022. Quan de dos. Sí. Los patitos no hay quien los quiten todo el año. Pero sé que tiene la carta después. Farà ara Benirredrà i serà a Roig de Corella. A veure, anem a veure. Que no dic això. Ja dic que no truque. Ja, se'ls veu ja més tranquils. Estan ja més conversant, més... Sí, la primera cama pareixia que anava en gasolina. Farà Benirredrà, obrirà el xoc, Roig de Corella. S'ha equivocat. Sí, sempre que és... s'enganya donant cartes, té que tornar-se a rere. Ja ho han vist també en la partida de dones. Es veu que la baralla s'ha mogut i han tingut que tornar a fer. Daniel, vamos allá. Un 2-7, no? Sí, el rei de bastos. I la sota. I la sota. Torna a fer-se carasetes. Bueno, hem passat del groc del Ricard al roig d'anxes missions. 3, Benirredrà. Ja era hora que mos donaren baralles noves. Va de 3. De Benirredrà. Xuat de 3. Dioni, o molt o no res. La falta en vi de Benirredrà. La falta, pues sí. Benirredrà. Roig de Corella vol. Vol la falta. No, cuidao. No, no vol, no vol. No vol, no vol. No vol. Truca també. Benirredrà, se'n va Roig de Corella. Roig, que no mata el dos. Dos. Pere Benirredrà. Que seran... tres bones Benirredrà front a 5 bones Roig de Corella. S'han apropat, eh? S'han apropat, la partida s'ha igualat. Ja estan ahí. En aquestes dos pedretes que ha pintat Benirredrà són 3 pedres bones de Benirredrà per 5 pedres bones de Roig de Corella. Mira, mira. Mira, Dani, mira, Dani. Què més se'n passa? Vinga, per favor. Un poquet de silenci, que estan... molta tensió, tots preocupats. Demana peu, Benirredrà. Els peus demanen peu i tots fan cas. Va, qui límpia. Va, qui límpia, Fran. Va, qui límpia. Continua peu, Roig de Corella. Entra Bou d'Oros. En vida, Benirredrà. En vida, Planet. En vida, Pla, Benirredrà. I no vol, Roig. Entra de 3, Benirredrà. Ha trucat Roig de Corella, vol Benirredrà. Mata la mania d'espaces Roig de Corella. Cuidao que a des estava les d'espasa dins, eh? O està ahí o està allà, però està. Va la primera de la mania d'espaces per Roig de Corella. Ara la decisió és entrar ahí, saber on està. Entrarà en un 3. Pues canvia-la. Està pensant-se com fer-la xuar. Està buigut el truc, eh? Sí, sí, no se'n poden anar. Espera, espera. Hi haurà que veure... El truc està buigut, eh? Que el truc està buigut. El truc està buigut. El truc està buigut. Francisco ho té clar. Perquè estic pensant en retrucar. Ara estic pensant en retrucar. Sí, sí, sí. Té raó. No. Has d'espada. Entra l'espasa a Benirredrà.
no podem guanyar. Ja. El 3 eixe guanya, clar. Ah, que... clar. Bé, el basta també. El truc. De Fran. Rois de Corella. Una per dos. És una xua, aunque tinguin les despases... Una per dos, sí. Que no s'ha plegat el retruc. Ha sigut una xua molt, molt rara. Ho entres tu de la primera despasa i un 3 i bé... Però... És que té una espasa i un 3, no? Te da igual, també. Sí, sí, perquè està la manilla sí, i el basto, però... Te da igual. Però no voldràs. Però ja no vols, clar, sí, sí, no t'obligues sí, sí. A voler. Clar. No, però heu vingut, esteu pensant... Són quatre pedres bones de Benirredrà per set pedres bones de Roig de Corella. És que has vingut. No, i la polèmica, Francisco, que és el xutxe de taula, la té ben clara. Ha trucat i tu has vingut. Són quatre bones de Benirredrà, front a set bones de Roig de Corella. En cartes, ho aneu sent, el que vulgueu. S'han enganyat entre ells, eh? Sí. A part de que sí, jo, han jugat molt mal, no, eh? No s'han entès. Estan comprovant sí, també... Sí, una de la falta i els altres dos del truc. Sí. Uh-huh. Estan, exacte. Estan comprovant les pedres. De totes maneres, l'altre xutxe de taula sí. Té una llista on va apuntant. Sí, és que si n'hi haven, anaven tres davant... Uh-huh. Val, són quatre pedres davant perquè n'ha fet un o dos... De Rois de Corella. Claro, quatre no. Pedres bones de Benirredrà per huit pedres bones de Roig de Corella. Estaven sis per tres. Ells han fet sí, la falta en vida una i aquells han guanyat el truc. Per favor, no silenci. Sí. Demana peu Benirredrà. Demana manilla Benirredrà. Entra manilla d'espaces. Entra de manilla Benirredrà. En vida, i en vida. En vida planeta, no ha fet la falta. Roig de Corella s'ho pensa. Perquè Dani t'ha lligat. En què quedem? Sí o no? No vol. No vol. Va la primera de Benirredrà, la manilla d'espasa. Entra de dos. Apreta un poquet en un doset. I Roig de Corella ja no maten. Dos pedretes. Dos pedres per a Benirredrà. Sis pedres bones, Benirredrà per huit pedres bones de Roig de Corella. I estan cama a cama. I la pilota en gala. La pilota en gala. I esta polèmica que estan tenint són ara entre ells... Són sis pedres bones de Benirredrà front a huit pedres bones de Roig de Corella. Tot ve de l'engany de la truca. Exacte. En què estan en això? Has d'espasa marcat Gonzalo, eh? L'han vist nosaltres. La sort que tenen ells que no mos senten a nosaltres, però Gonzalo ha marcat de les espases. Veus, Ximo intenta que ho deixen estar per a que es tornen a clavar en la partida. Sí, perquè estan així en ser... Estan així en ser estàvitxers. Dos d'espases entre Ruiz de Corella. Entra el basto, Benirredrà. Benirredrà ha mort el 2 i ha entrat de basto. En vida, Roig de Corella. I en vida, Roig. En vida, Roig, que va davant. Benirredrà s'ho pensa. No vol, Benirredrà. I finalment no vol. No volen. Però va la primera del basto. Demanen peu. Entre dos, Roig de Corella. Posen ahí un doset. Truca. I truca. Sí, Corella. Sí. Vol. Entre tres, mata en l'espasa i torna de cinc. Mata d'espasa. Roig de Corella. Guanya la tercera, guanya la tercera. Entra la manilla. I de manilla. Benirredrà i guanya. Guanya Benirredrà en la manilla d'euros. Pues. Dos pedres per a Benirredrà, una per a Roig de Corella. Són nou pedres bones Roig de Corella per huit pedres bones Benirredrà. Igualar, eh, Ioni? Sí, sí, molt igualat. Ioni, molt igualat esta cama, eh? Són huit pedres bones de Benirredrà front a nou pedres bones de Roig de Corella. Sí. S'ha enganyat. Sí. No sé el que ha ocorrit, però... Però bueno, n'hi ha cama. Que sí, és una pedra... Per supost. Sí, esta jugada és importantíssima perquè... Un poquet de silenci, per favor. Estem xomo la cama, un poquet de silenci. Nosaltres també callarem perquè esta jugada és importantíssima.
Dani, me tienes loco, tío. Tira lo que quieras. Ole, ole. Bueno, ahí de moment ningú juga res. Entra en el basto Royce de Corella. Royce de Corella entra de primeres dels de bastos, mata les espases. Venir de drà. I les espades en alto. Amb vida, diu, que amb vida. Royce de Corella s'ho pensa. No vol Royce de Corella. No volen el lligat. Finalment no. En este moment estan 9 a 9 a veure què passa amb el truc. Entre apreta de 3. Venir Redrà. Se'n va el truc. Dos pedres per a Venir Redrà. Bueno. Per a Royce de Corella. Bueno, això ha canviat, eh? Primer s'han apropat i ara han passat davant. Són 10 pedres bones per a Venir Redrà afrontar 9 pedres bones de Royce de Corella. Ahí ho tenen, en la tercera cama, 9 pedres bones de Royce de Corella per 10 pedres bones de Venir Redrà. N'hi ha partida, companyeros? Sí, sí, antes tenia l'avantatge d'un Royce, ara la té Venir Redrà. Sí, una pena, no és molt, però sí. Ahí està. Per favor, silenci. Un poquet de silenci. Es fan carasses. Per favor, silenci, tenxo amb la cama. Carnestoltes, dimecres de Miguel de Ceniza. Van a peu. Bueno, van a peu, no juguen res de moment. Això vol dir que darrere a veure què passa. Continuen a peu. En vida, Benirredrà. Benirredrà en té 10 i en vida. Royce de Corella s'ho pensa. Cuidao, perquè podria decidir el lligat, sí, si volen. Sí, sí, sí. I si no, es tenen que trucar a l'aire, perquè es claven 11. Clar, obligats. Diego, la petaca. Em tocarà pagar-la nova. Estan pensant-se, per favor, espera, no es toquen. A Juan Miguel no li fa goig que es claven en 11, però tot dependrà del truc, Dioni? Clar, depèn de les cartes que tinguem pel truc. Si estan segurs... Tindran que voler el 27, perquè estan cantant de tindre 27. Clar que sí. És que si no volen lligar, tenen que trucar a l'aire. Anava a dir, o dir bé i trucar. Deixar-me les tranquil·les ahir. Sí. Sí, però ahir té un avantatge Benirredrà. Perquè pot... ara Dani està marejant la olla. Està pegant-li voltes al perol. El envit Royce de Corella. Finalment vol. Volen. Pues bueno, pues ara ja depèn del truc. El truc. N'hi ha que jugar el truc. Sí, sí, sí. Benirredrà. Sí, perquè se pot acabar la partida, sí. Clar. Mata en l'espasa Royce de Corella i torna de ser de bastos. Mata de manilles Royce. Matar ese 3 és difícil. No mata. No mata, Ximo. 28. Lligat. 28 guanya. 28. Guanya. Guanya cama. Ara no. Cama per a la falla Benirredrà. Que cama més rara. Vaig a una cama rara. N'hi ha hagut dos jugades de truc un poc confuses. Però bueno, al final, ara el que té la pressió... Perquè el 2-1 dona tranquil·litat. Dos cames per Benirredrà afronta una de Royce de Corella. I ara, Dani, si està tranquil·lit... Perquè mira que han tingut per poder fer el 2-0. Sí, sí. I han remuntat, han remuntat, han fet ixa cama, i ara ha estat més competida entre els dos equips. Però al final Benirredrà s'han portat la cama, eh? Al final l'alçà. Farà la falla Benirredrà en esta... Quarta ara cama. Ara es m'ha d'animar, va. Ara es m'ha de fer... Sí, lo que... És que voler en 27. Bueno, per si vostès... Con la mania es passa i tot, jo... Per si vostès han incorporat tard a la partida, es recordarem que aquests dos equips que estan enfrentant-se tenen el seu currículum particular, 4 campionats de truc guanyats per Royce de Corella
i 3 de la falla de Benirredrà. Vol dir, poden empatar en guany, avui poden empatar a campionats o passar per davant. És que si us parleu entre vosaltres i a mi no m'ho digueu, doncs mira. També és de veres que els 3 jugadors de la falla Rois de Corella en l'any 19 van ser campions els mateixos. I els jugadors de Benirredrà són tots nòbels. No havien jugat mai ninguna final. Una pedra també per a cada un. Són 4 pedres roïns de Benirredrà per 3 pedres roïns de Rois de Corella. I enguany, Joni, el que ha passat, eh? Els dos equips que anaven disparats en el campionat, al final... Ningú dels dos. No, ni Mosquit, ni Cuspies. Ningú dels dos ha plegat a la final. Pues no ha plegat. Van jugar per tercer i quart. Sí, sí. Ha guanyat. Sí, però és que Escolespies. La falla Escolespies anava sobrat de partides. És a dir, quasi se n'hi de classificació. I al final no les cartes són així. La xina del truc i el truc el perd Benirredrà. Una per a Roig de Corella. No havia envidat ningú. Entra de dos, Benirredrà. Mata i torna. Chimo, i ara què? Truca, jo què sé, ja. Truca. Ha trucat. Vol el truc. Vol i perd. Rois de Corella. Guanya Rois de Corella. Dos pedretes per a Rois de Corella. En vida, Benirredrà. Rois de Corella no vol. Ja. Sí, a Pidà Benirredrà, li fa memòria. Truca, Benirredrà. També truca Benirredrà, valenta ahir. No mata i apreta, o té molta carta o se n'anirà. Li quedarà un 3. Ara jo dic el de sempre, el que pensa no vol. Perquè si tinguera carta ja li hauria contestat. És que han eixit moltes cartes. Les ha 3. Sí, però lo normal és anar endavant... Vol... Rois de Corella, maten el 3, torna a l'espasa i guanya Benirredrà. Pues encara queda ben. Sí, ha recuperat els companys, eh? Encara queda ben. Ha recuperat els companys, eh? Ha salvat la mà. Ha salvat la mà i ha fet la cama passar a ell. Sí. Bueno, ell, les cartes que ha agarrat, claro. Perquè la cama passada ha estat en el 32 que hi guanya, sí, la falta. Exacte. Són 7 pedres roïns de Benirredrà front a 6 pedres roïns de Rois de Corella. Tenia la manilla, però... Mata de cavall i el 4, ja està. Ara, el Dani s'ha centrat en la partida, eh? Sí. Quan la vist jo baix, dic, ui, mare, quin avió. En vida, Benirredrà. No vol Rois de Corella. Mata i torna, Benirredrà. Mata en la manilla d'oros Rois de Corella i se'n va Benirredrà. Una pedra per a Rois de Corella. En vida, Benirredrà, Rois no vol. En vida, Benirredrà, no vol Rois. El tall. I també truca. Rois de Corella tampoc vol. Dos pedres per a Benirredrà. Ara sí que està. Dani. Dani està... Sí. Està en fire, ara. Ara el que està apagat és Gonzalo. Ningú truca a Rois de Corella, vol Benirredrà. Basto. I guanya el truc, Rois de Corella. No envida ningú. Dos pedres per a Rois de Corella. Fica-les, vale. Són 10 roïns de Benirredrà. Front a 9 roïns de Rois de Corella. Bueno, 10 per 9. Cama igualada. Estem ahí. Cama igualadíssima. Ara estan més animats els fallers de Benirredrà. És normal, 2-1, guanyant. Se'ls ha posat de cara. No ve ningú. Mata i torna a Rois de Corella. I no truca ningú. El truc és per a Benirredrà. Una pedra per a Benirredrà. Quin desastre de pedres. Gràcies. En vida, Rius de Corella, Benirredrà no vol. Mata i torna, Rius de Corella. Mata de 3, xua un 2. Truca, Rius de Corella i ve Benirredrà. Dos pedres per a Benirredrà. Dos pedres per Juan Miguel. Estan igualats ara, eh? 11 per 11. No mira ningú. No envide. Truca, Rois de Corella, se'n va del truc. No entra ningú, es queden 12 per 11. 12 pedres per a la falla Benirredrà, però... Perdó, per a Rois de Corella i 11 pedres per a Benirredrà. 12 pedres roïns front a 11 roïns de Benirredrà. Jugaran una torillada més. La última.
La un adelantament per l'esquerra interior. Destacama. Derrapant. A mi m'agradaria que feren 2-2, veus? És un poc tard, però hi ha una mica posats. Per lo menos estem un ratet així, no? Segur que venir a redrar no pensa el mateix. No. Sí. Venir a redrar voldrà acabar ja. Què han citat? En vida, Reis de Corella. Ui, Dani. Ja està Dani vacil·lant. Li encanta, mira-lo. No t'es truc. Diu ara no. Pedra no vol, després de fer un teatre. Té que acabar citant. Tu guanyes el Gorio l'any que ve, va, tira-li. Mata i torna. Truca. Benidrà i Reis de Corella, no. Una cada un. Una pedreta. No, Déu. En vida, Benidrà, Reis de Corella no vol. En parda, Benidrà. Truca, Benidrà. Truca també, Benidrà. Envidat i ara truca també. Va aixafar la primera. Reis ho pensa. Sí, però si té dos cartes blanques. També li ha envidat. És possible, però no. Jo penso que no va voler. El que pensa no vol. I menys ara les pedres pesen un quintal. I més quan ha sigut ell el que t'ha aixafat. Que disfruteu. I se'n va del truc Reis de Corella. Dos pedres per a venir redrà. En vida, venidrà, Reis de Corella no vol. Una altra jugada de xafaes. No cal que truque. Dos més. Cuidao que ara ha pegat un pas endavant. Sí. Benidrà, eh? Cinc bones, però una de Reis de Corella. Cuidado, que el pas ha sigut important. Quatre pedretes de diferència. En esta jugada entrem a bones. Cinc bones de Benidrà front a una bona de Reis de Corella. I deuria arriscar un puntet més. Sí, jo crec que sí. Està obligat a fer cama. Tu no ho sé, però jo vaig a fer una fila, eh? Per favor, silenci. Per favor. Mira que Ximo fa paper en la falla de Benidrà, eh? Sí. No. Moderant la partida. Per favor. Controlant silenci. Que no li s'escape Dani. No ha jugat quasi tot l'any, perquè no ha jugat. És que... Els motius que siguin, però de bàsquet. Però sí que és un bon jugador i ara en la final... Sí, juguen callant. Van a peu als peus. Va per ara de Reis de Corella, que entren un 2. Mata el 2 Benidrà. No en Vidas. La falta en Vide. I la falta de Reis. Reis de Corella fa la falta en Vide. Benidrà s'ho pensa. Ja està Dani. I no volen. Va la primera de Benidrà. En el 3. Van a peu. Demana un 2. Truca. I truca. Reis de Corella. Reis de Corella truca també. Estan jugant 6, eh? I només així els dos dosos que es veuen i el 3. És que fica de primera un 2 i ara truca. Sí, pot ser que se vagi a fer peu. Sí. Que tinga les dues peces. Pensa en la jugada. Posa el 2, fes-te tu la primera. Jo vaig a jugar, raonen. Jo. Si tenen els dos, però tenen els dos, ja està. Clar, però ha de tindre en dos. O sigui, li fan falta dos. Sí, no, li fa falta un 3 i la peça. No vol. I no vol, venir redrà. Li fa falta un 3 i la peça perquè la deixen... I pinta Reis de Corella. Són la planten de dos. 5 bones de venir redrà front a 3 bones de Reis de Corella. Bueno, s'han apropat dos pedretes més. Ahí ho podem veure, tres pedres bones de la falla Reis de Corella per 5 pedres bones de la falla Benidrà. I 2-1 guanyant la falla de Benidrà. És que la diferència de voler o no voler són... Si guanya Benidrà són 7 pedres. Sí, però... Per dos. Sí. Però és que a Benidrà no li fa falta forçar-la a jugar. Però és una pedra més. Rafa, és una pedra més, que són 4 per 5. Si vol i guanya i s'ha trucat,
té la cama quasi guanyada. Molt bé. Exacte, ja te'n vas. Per favor, silenci, per favor. Estos els tindrem que portar allí al bar de Colau i fer-los i jugar-nos un conill contra ells. Sorribes sí que va, eh? Continua a peu Inedrà. Sí, Sorribes ve allí alguna vegada. Sí, bueno, el Colau és el niu del truc, eh? Sí, sí, sí. Continua a peu. Tu diràs, Gonzalo. En vida. En vida, Gonzalo. Rois de Corella o Gonzalo, qui en vida? La falla? Vale, bé. Inedrà no vol. No volen. No vol. Entra de manilla, i entra de, manilla de oros. Rois de Corella. Dani truca. Benidrà pensa que fa. Puc anar tu, digo. Que bo és. Mata de manilla d'espaces. Benidrà i torna. Sí. Ha trucat? En... No. No, no ha trucat. No. Tic-tac, tic-tac. En uns 6 d'euros. Demana peu, Reis de Corella. Un 3 guanya el truc. Continua peu. I el 2 a lo millor també. Benidrà mata de 3. Un 3 guanyava el truc. Reis de Corella. Segur. Truca Benidrà. Ha trucat Dani. Dani està valent. Retruca Rois de Corella. Ahí la tens, Dani. Retruca Rois de Corella. Ahí la tens plantar. Ara veig el que fas. Jugues callants i la veuràs. Així no la veuràs. Joan callant. La meva Joan era... Tu què havies fet, Joni? Jo callar. Pues callar, truquen, ara havies volgut. Jo callar. No sé qui tinga el ar de bastos. Continuen pensant. Si té l'ar de bastos, truca. Dani no se'n vol anar, eh? Tic-tac. Bueno, pues li pot costar 3 i una que li han envidat 4. Li pot costar 4 pedres. I 4 pedres buf. Fan faena en la cama, eh? Sí. Ara ja parem en castellà, això va en serio. Jo crec que té l'art de bastos. A veure, mare. És xua de basto. Sí, matar la primera. No volen, finalment. Mira. Xua de l'art de bastos. Sí, sí, sí. 3 pedres per a Roig de Corella. 3, companyero. Que ja es posen davant. 6 pedres bones. Roig de Corella per 5 pedres bones de Benirredà. Fronta 6 bones de Roig de Corella. Té carta. Que en aquesta jugada s'adelanta. Si l'haver a jugar callant, haver a pogut voler i l'haver a vista, però així no... No, Ximo no l'ha deixat voler. Fa Rois de Corella, obrirà el xoc, Benirredrà. Per favor, silenci. Bueno, gràcies. Ja veuen vostès com està la cosa, eh? Apretaet, apretaet. El que riurà, la pagarà. Demana... peu. Benidrà, continua amb Corella. Partida igualada, Joni? Sí, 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 ara sí. No com el repàs que em vaig pegar tu l'any passat, Bandido. Corella, en vida Benidrà. Vol Roís de Corella. En vida Benidrà, ja vull molt. Roís. I la més longeva. Des de 2020. Entra manilles, passes. 2 anys. Cuidao que pot estar dins. Les de antes, claro. Se'n va del truc, Roig de Corella, mirem lligats. 30, 31. 30, 31. 3. 3 pedres per a Benirredrà. Pedretes que es fa. Hola. Benirredrà. Una altra picada de pato. I torna a picar-se davant, Benirredrà. Són 8 pedres bones de Benirredrà, front a 6 bones de Roig de Corella. Bueno, i recordar, patos els televidents, que estan 2-1 a favor de Benirredrà. Ara ha sigut la falla Benirredrà la que ha pegat en l'espitxonet. 8 pedres bones de Benirredrà per 6 pedres bones de Roig de Corella. N'hi ha partida. Sí, són 2 pedres. Per favor, però... silenci. Anem a tots, continuem a tots. Estem jugant-nos la final. Per favor, silenci. Per favor. Continuem a peu. Entra de 3, Benirredrà. Encara li queda un altre. 3 de copes. I despasses. Mata en la manilla d'oros. Roís de Corella. Que
Estan pensant-se si en Vidara. El 3 d'oro està per ahí. En vida venirà. En vida venirà. Roig de Corella s'ho pensa. I finalment, què diguem? No vol Roig de Corella. No volen el llegat. Truca a Roig de Corella. No vol venir drà. Una per a cadascú. Molt bé. Seguint la diferència de les dues pedretes. Sí. Pinta una pedra cada equip. Són 9 pedres bones de Benidrà front a 7 pedres bones de Roís de Corella. I no s'escapa ningú. Continuen allà arrimaets. Fa ara la falla per favor, de Roís de Corella. Una taula, un poc de silenci, per favor. La falla de Benidrà. Gràcies. Confio tanto contigo que me vas a dar una alegría. Tu para lo que vulguis, compañero. Esta xua és molt important perquè pintar ara és posar-se la... Continua a peu, Roís de Corella. La cama pràcticament dia de cara. Continua a peu, Vinedrà. Peu, Roís de Corella. Mata de 3. Posa un 3-7. Benirredrà. Benirredrà. Falta en vide Roís de Corella. La falta de Roís. Roís de Corella ha fet la falta. No vol Benirredrà. I no volen. Ara parlem de l'altre. Jolé. No mata. Ui. Ui. És una pedreta per Benirredrà. Demana per Benirredrà. Entra de 3. Benirredrà. Ja no mata. I Roís de Corella se'n va. Una pedra per a cada equip. Ja ho he vist, ja. Són 10 pedres bones de Benirredrà front a 8 pedres bones de Roís de Corella. Han fet una cada un, però segueixen les dues pedretes. Cuidao, cuidao. Cuidao que es pot acabar la cama ara en esta xua, A dos de la partida. La cama i la partida. O empatar i veguem l'última. Bon, aniríem a la cinquena cama. Ese era mi presagio. Abrirà el xoc Roís de Corella. M'encanta, m'encanta. Per favor, les cartes ja estan a la taula, un poc de silenci. Gràcies. Per favor, silenci. Per favor. Entra a peu, Roís de Corella. Entra de 2, Benirredrà. Continua a peu, Roís de Corella. Continua a peu Benirredrà. En vida Roís de Corella. Vol Benirredrà. I vol Benirredrà. I a més, el meu nebot li dit estàs querido. Peligro. Quan diu estàs querido és que n'hi ha molt de lligat. O deu de tindre molt de lligat. Algo tindrà. Cuidao que la cama... 32. Possiblemente... Truca Roís de Corella. Benirredrà no vol lligats. No volen. 32, 32. 32 de Benirredrà. Fan cama i partida per a la falla Benirredrà. Han igualat a campionats els dos equips. Campions del truc absolut masculí, la falla Benirredrà. Sí, senyor. Ahí està Miguel, company d'aquest equip. I són campions. Benirredrà en aquest equip Nobel per primera vegada. Sí que és de veres que han sigut campions, però sempre en gent més major, Pepito Cardona, els jugadors, Julio, tota aquesta gent que sempre està jugant a la falla Benirredrà. El meu amic Vicent, el negre, grans jugadors n'hi han hagut en Benirredrà. Però bueno, ara ha plegat Dani amb companyia de Sorribes i de Ximo, el mecànic, gran partida han fet, és de veres que han guanyat. Remuntant la primera cama, perquè el remuntar la primera cama és quan han fet l'1-1 i ahir s'ha posat la partida de cara. Sí, la veritat és que anava una miqueta més descart al final i la partida se canta l'1-1, l'1-1 ahir Benirredrà s'ha embalat i ha pillat més cartes. Sí, però Roís de Corella anava davant i davant que anava davant portava la segon cama molt encara. Si fan el 2-0 haver anat a xixarrar-los. Entonces, han aconseguit passar d'ahir i jo, el que més m'alegraria en el món, que el pare de Dani, que
Tots vostès de Gandia el coneixen, que era el comerciant de calzados Peris, Paco Peris. Lo content que estaria de veure el seu fill que ha guanyat el campionat. A més, Dani ja va ser campió juvenil, eh? Pues jo diria el mateix de Sorribes. Sí, també s'alegraria molt. Sorribes, amic meu i de tot, i jo sé que ara Sorribes des del cel segur que estarà contentíssim. Sí. També ha faltat el pare Dani, els dos han faltat ja en Glòria Estiga. Paco Peris, més trucaor, perquè el teu amic Sorribes no era molt jugador de cartes. Però s'ha ensenyat allà al Colau. Sí. El Colau és... Allí qui no s'ensenya. El Colau és l'escola. L'escola de truc. És el Colau. Veiem l'alegria dels fallers de la Falla Benirredrà, campions de truc absolut d'aquestes falles 2022. I ara no se'n vagin perquè a continuació... Mira, hi està el tercer classificat. La Falla està felicitant... Ivan està felicitant, s'han quedat a veure la partida de la Falla Escola Espies, que va guanyar a la Falla Jove... Mosquit. No, els dic que no se'n vagin, perquè ara en uns moments els oferirem també l'entrega d'aquests guardons, d'aquestes dues finals que s'han jugat avui, la del truc absolut femení i la del truc absolut masculí. Jo voldria, per despedir-vos, donar-vos les gràcies. Un plaer tindre dos trucaors d'este nivell així. Rafa Gregori. El plaer ha sigut meu, com sempre. M'encanta col·laborar en les partides de truc. I avui hem vist una bona partida i ha sigut un plaer també estar en tu, Diego, i en el meu company, John. Moltes gràcies, Rafa. Dioni, moltíssimes gràcies per estar així nosaltres. A vosaltres. En uns momentius veiem que ja els membres de la federació estan preparant tot per a fer l'entrega d'estos guardons i els oferirem així en directe en Telesafor i també a través de www.telesafor.com aquesta entrega de guardons de les dues últimes partides que han quedat, les que els hem oferit així en directe. Falla la campiona del truc absolut masculí, la Falla Benirredrà, i les campiones del truc absolut femení, que han sigut la Falla Serpis. Ara es donaran els guardons tant de subcampió com de campió d'aquestes dues partides que hem vist. Veiem que estan, sí, que estan preparant-ho ja tot. Està quasi enllestit, ahir els tenen. Això són els banderins. Avilés, Avilés, estàs ahí, Avilés. Ahí podem veure l'alegria de les comissions, que per a totes les falles és un banderí, i és un banderí que es guanyen els fallers de la comissió. És una gran alegria per a qualsevol falla obtindre un d'estos banderins. Campions del truc absolut, la Falla Benirredrà en una gran partida contra la Falla Roig de Corella. I també hem vist la partida del truc absolut femení, on la Falla Serpis ha guanyat, s'ha imposat per 3-1 a la Falla Escoles Pies. Ara, un moment. Bona nit. Anem a començar en l'entrega de premis de les finals de truc femení i del truc masculí. Per tant, demanem la presència de les falleres majors de Gandia, Clara Tortosa García i Cristina García Lechuga, que venen acompanyades per el president de la Federació de Falles, Telmo Gadea. Ahí estan. Acaben de nomenar a les falleres majors de Gandia, que venen acompanyades del president de la Federació de Falles, Telmo Gadea Bosch. Seran els encarregats d'entregar estos banderins de subcampions i campions del truc absolut femení
i del truc absolut masculí. Ja tenim preparat tot, estan els delegats de xocs de la Federació de Falles també preparats, les falleres majors ja a l'escenari i tot el món expectant. Les falles que han sigut... Segones classificades i subcampeones, la falla Escola Pia. Falla Escola Pia, ja l'han vist la partida. Falla Escola Pia, subcampeones del truc absolut femení. Han perdut la partida 3-1 contra la falla Serpis. I ahí les tenen, a les subcampiones. Ahí estan les jugadores de la falla Serpis, de la falla Escola Pia. A ver, soy presidente y reina de la falla. Y primeras clasificadas y campeones, la falla Serpi. Y ahora sí, les campeones del truc absolut femení, les trucadores de la falla Serpis. Desvanides, unes cares d'emoció, contentíssimes aquestes jugadores que han fet una gran final i s'han imposat a la falla Escola Pia per proclamar-se les campiones del truc absolut femení. Ho poden sentir, l'ambient així dins del Museu Faller és increïble, la catedral del truc, com li agrada dir al meu amic Rafa Gregori. Falla Serpis, campiones del truc absolut femení. Premis truc absolut masculí, segon classificat i subcampió, Falla Roís de Corella. I ahí estan, la partida que acabem d'oferir-los, la falla Roís de Corella, subcampions del campionat del truc absolut masculí. Podem veure els seus trucadors, que venen també acompanyats per les reines i presidents de la comissió, per a rebre aquest guardó, subcampions del truc absolut masculí. Falla Roís de Corella, subcampions del truc absolut masculí. I ja sols queda un premi per donar, que serà la dels campions, que en uns moments pujaran a pel seu premi. Primer classificat i campió, falla... Sembla que estan esperant que arriben alguns jugadors que no es trobaven així dins. Falla! I ara ja sí. Falla Benirredrà, campions del campionat de truc de la Federació de Falles de Gandia. Alegria en esta comissió, que com ha dit Rafa, igualen en campionats a la falla Roís de Corella, en quatre campionats del truc absolut.
L'alegria de la comissió en rebre aquest guardó. Primers classificats i campions de la falla Benirredrà. Enhorabuena, chicos. I ara, en uns momentets, tindrem... Bueno, volem agrair a Telesafor i a totes les falles participants i mos veguem l'any que ve. Moltes gràcies i... Fins l'any que ve. Anem dalt l'escenari perquè... Ara volem... dalt hi ha un refrigeri, per favor, que pugeu dalt per a tots els jugadors i tota la gent de l'espai. Volem tindre unes paraules de les protagonistes de la nit. Són les falleres majors de Gandia i el president de la Federació de Falles, que els tenim ja sí amb nosaltres. Telmo Gadea, president de la Federació. Hola, bona nit, Diego, com estàs? Molt bé, tot bé. Bé, falles 2022, falles de la tornada i damunt... 75 aniversari de la Federació. Efectivament. Enguany, Gandia, jo crec que està d'enhorabona. El finals del 21 teníem el 150 aniversari del tio La Porra. Tenim l'aniversari, el 75 aniversari de la Junta Local Fallera. És any jubilar Borxo. El himne de Gandia en el 2022 complís 100 anys. És a dir, jo crec que Gandia és el paradigma de la recuperació postpandèmica. Ahir és el volia anar jo, perquè al final tot això són celebracions, que està genial, però és que damunt coincidís en la tornada. Jo crec que sí, jo crec que l'any 2021, els anys 2021 eren els anys de la resistència i d'aquesta paraula tan novedosa que va ser la resiliència. I l'any 2022 és l'any del renaixement, de la tornada a la normalitat, del renaixer, i això les falles són especialistes, perquè realment les falles estan acostumades a cremar un monument efímer que fan expropòsit per a cremar-se i per a destruir-se, i el dia següent estan renaixent i tornant a començar un cicle faller. Així que si algú entren de renaixer, així són les falles. I un any en el que tindrem moltes sorpreses per part de la Federació. Alguna pinzelladeta? Sí, jo estem desvanits en el tema del 75 aniversari. Tant de bo que hem pogut fer tantes coses que la pandèmia, efectivament, no ens ha deixat fer. Però jo crec que tenim una sorpresa, jo crec que serà molt, molt, molt emotiva, perquè el dia de l'ofrena hem convidat a totes les falleres majors que han estat en aquests 75 anys, les que, bueno, les que encara ens acompanyen i tenen gust de vestir-se, i puc dir-vos que estem propet de 60 falleres majors infantils que van a vestir-se per a desfilar totes juntes en l'ofrena en un any tan especial com és l'any del 75 aniversari. L'ofrena jo crec que és aquest acte multitudinari, aquest acte que ens encanta a tots, aquest acte que és imprescindible, que ens farà plorar a molts, i per aquest dia tan assenyalat tenim una sorpresa, bueno, no és ninguna sorpresa, tenim el gran honor de tindre a totes les falleres majors d'estos anys, acord d'honor a les falleres majors del 22, jo crec que si el temps ens acompanya serà un dia inolvidable, un històric. També tindrem molta pirotècnia, 5 mascletaes, una nit del foc... Sí, la idea de la Junta de la Federació de Falles va ser des de sempre apostar per la pirotècnia, però per dos raons molt senzilles. Una, primer, perquè és una senya d'identitat valenciana, no? Nosaltres tot ho celebrem en coets, en festa, en música, això va en el nostre ADN. Però també perquè els actes pirotècnics, els espectacles pirotècnics són gratuïts i oberts al públic, és a dir, igualen al faller i a la fallera, al visitant, al veí del poble, a una persona que ens visita per primera vegada, als turistes que venen a la platja de Gandia o un hotel. És un espectacle de llum, de color, de soroll i de fum que ens iguala a tots, en el que no n'hi ha uns fallers i uns altres no fallers. Per això vam començar fa 3 anys en les 5 mascletats, jo crec que això va funcionar molt bé, i gràcies a l'Ajuntament de Gandia, que va creure en aquesta federació de falles, vam iniciar-lo de la nit del foc, enguany també serà la tercera edició, i en això estem, en intentar donar-li contingut a les festes de Gandia, a les festes del poble, per a que tot el món pugui gaudir d'elles. Genial, doncs res, Telmo, moltíssimes gràcies, encarem ja la recta final a la setmana gran. Sí, la veritat és que jo sempre aprofite quan tinc un micròfon per a donar les gràcies sobretot als mitjans de comunicació, perquè efectivament no tota la gent pot vindre a aquests actes, ni a gent que, bueno, pues que no té aquesta possibilitat, i els mitjans de comunicació el que feu és obrir una finestra de les falles a cada una de les cases de Gandia. Així que jo crec que ara evidentment estem a dia 5 ja, això és imparable, el Covid encara està ahí, no tenim que perdre-ho de vista, tenim que estar sempre molt atents a quina és la situació, a la normativa, però hem d'alçar el cap, deixar de parlar de pandèmies. Jo crec que tenim notícies roïns per tot arreu. La guerra, que és una cosa que les falles tenim que dir no a la guerra, ja està bé d'aquest
xalao i d'este impresentable que està matant a xiquets i a innocents. Jo crec que nosaltres tenim, com he dit al principi, la sort de vindre en una ciutat culta, cultivada, una ciutat que està oberta al mar, a la muntanya, culta, cuna de literats, i tenim que disfrutar d'això i que les falles servisquen per a traure de la monotonia d'esta tristor que portem pandèmica tant de temps. I a més, ja hem demostrat que es poden fer. O sigui, molts actes es poden fer. Efectivament, jo crec que quan parlarem de fer les falles en setembre, ningú volia fer-les en setembre, el primer que no volia fer-les en setembre era jo, però era una necessitat perentòria per a que el sector no morira, i no el sector sol és empresarial i del negoci, dels artistes, dels músics, de tantes i tants negocis que viuen de la festa, sinó perquè al final la vida de la falla té que continuar. Això és una roda que no se pot parar. Ens la van parar en sec fa d'ací una setmana, farà dos anys, i les falles van demostrar en el mes de setembre que l'eslògan aquell de Obama, no? Yes we can, sí que podem. ¿Vale? En les restriccions que es toque, ara tenim la restricció de la mascareta, tenim algunes restriccions que la veritat és que són molt lleugeres, molt millors de les que podíem haver imaginat tan sols fa dos mesos o en Nadal, i aleshores se'ns obri una finestra a poder fer falles amb dignitat, falles amb precaució, però falles sobretot amb tota la il·lusió que portem contingut durant d'estos dos anys. Doncs res més, disfruteu moltíssim del que queda fins a falles, i dels dies de falles, i ens tornarem a veure. Per així. Pronte, gràcies per tot. Gràcies. Moltes gràcies, Telmo. Tenim també així les falleres majors de Gandia. Hola, molt bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. Què tal? Com heu vist esta setmana de locos? Perquè és una setmana de locos, així en el museu, quasi vivint així, no? Sí, la veritat és que tots els dies han vingut, han vist les partides i han disfrutat en ells. Jo vaig estar el dimecres i vos vaig veure així, però és que a més m'han confirmat que heu vingut a totes. Sí, hem vingut a totes. I què tal? Com ha anat tot? Vos ha agradat o què? Sí, molt bé. Molt bé. I ara ja ens acostem a falles. Ja ve la recta final. Com esteu vivint en aquest moment? Pues ara és tot molt intens, no parem ni un segon, sempre tenim un acte, una quedada o qualsevol cosa, i la veritat és que tenim moltes ganes de que arriben els dies de falles i a gaudir-ho tot. I hem vist que s'heu canviat rapidíssim perquè veniu vestides de falleres, no? Com ha sigut això? Sí, venim de València i ens hem canviat. Tocava anar de fallera, no? Doncs moltes gràcies per estar amb nosaltres, acabeu de disfrutar tot el que queda i a gaudir. Moltes gràcies, bona nit. Gràcies. Molt bona nit. I tenim que veure per així, ràpid i curta també ho fem en seguida, a elles, a les protagonistes, les campiones del truc absolut femení, de la Falla Serpis. Molt bona nit i enhorabona. Gràcies, gràcies, moltes gràcies. Què tal, com ha anat la partida? Perquè des de fora ha sigut una partida prou igualada, s'ha vist tot molt equilibrat, però ha arribat un moment que, pum, heu destacat i se n'ha anat. Sí, ens hem desmarcat en el torillo i entonces ja després ha sigut més fàcil. Això anem en ventatge, perquè a entrar a bones mosatres pues, anem en ventatge. La veritat és que ha sigut un poc de sort, també, perquè bueno, les cartes són les cartes, a vegades, per molt que forces, les cartes... I comentàvem també que és un campionat molt llarg, que no són tres dies de jugar. Porteu jugant des d'octubre. Sí, s'ha fet eterno. Però molt guai. Toca, pues xiques, disfruteu-seu, enhorabona. Volia dir que són les més joves de tot el campionat, tenen 18 i 20 anys. 20 anys, o sigui que ha sigut un honor jugar en contra d'elles. Teniu futur, teniu futur. Moltes gràcies i a disfrutar. Gràcies. Molt bona nit. Ai, mira que tenim també la reina de la falla, sí? Què tal, com has vist la partida? Molt bé, molt emocionant i supernerviosa fins a l'últim moment. Contents, no? Desvanits. Contenta, molt contenta, la veritat és que sí. Estava comentant-me, Lorena, que són molt jovenetes, sí. Que així n'hi ha truc fa uns quants anys. Molt clar que sí, les meves xiquets van a per totes, però fa molts anys. No res, gaudiu-se'n molt i a disfrutar. Moltes gràcies. Bona nit. Bona nit. Sembla... Ah, mira, també tinc el president per així, aneu apareguent-me de banda en banda. Primer que res, enhorabona. Gràcies, moltes gràcies. Com heu vist la partideta? Pues l'han vist al principi molt renyida, però en què abans s'ha desenvolupat molt bé i molt entretinguda. Han sabut aguantar-les. Sí, han sabut aguantar-les molt bé. I ja venen falles, com teniu tot preparat ja per ahir? El tenim preparat amb molta il·lusió i amb ganes. Ens comentava Telmo fa res, uns segons, que sí, que hem de viure les falles a tope, amb les mesures que toquen, però ho hem de disfrutar a tope. I amb molta il·lusió per tornar a, per lo menos, dins de la normalitat que tenim, a tornar unes falles com teníem fa temps. Doncs res, ens vegem en una setmaneta per falles.
Passeu-ho molt bé i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bona nit. Espera, que em queda l'últim costat. En queden ells, els protagonistes, campions del truc absolut masculí. La falla Benirredrà. Veniu, veniu, no tinga por. Bona nit. Partida emocionantíssima. Moltíssim, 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 moltíssim. Rivals, molts, dur. Molt igualada. En l'últim momentet, tac, eixe punt de diferència. Yes. Com ho heu vist? Com ha anat? Ah, bé. Què vols que el diga? I la reina com se ho ha viscut? Molt bé, molt bé. Jo la veritat és que no sé jugar al truc, però jo anima igual. No, a mi no m'importa, no passa res. I el president, com tenim ja preparat pa estos dies ja? Estem de moda, estem guanyant el curtmetratge, premis literaris, bueno, primer no, l'article llibret, avui el truc, ho estem guanyant tot. Demà que tenim premis, demà ficarem algo també, anem a tope, anem a tope, anem a tope. Pues moltes gràcies i molt bona nit i enhorabona, a disfrutar seu. Gràcies. Molt bona nit. I ara sí, ja no em queda res més que dir-vos. Vos espero l'any que ve, altra volta així, des de Telesafor. Permeteu-me que doni les gràcies a tot aquest equip que està darrere les càmeres, que estan allà controlant la tècnica. Gràcies a tots, gràcies a ells és possible estos directes. Res, l'any que ve ens vegem. Que vagi bé.